Bona tarda. Perdoneu. Ja. És l'hora ja. Sí, ja hem passat els 5 minuts. Bueno, gràcies per venir. La majoria ja ens hem vist. Pels que no ens hem vist, el meu nom és Raquel Prado, soc consellera municipal del govern del districte per al grup Barcelona en Comú i m'encarrego dels barris de Sarrià i Sant Gervasi i la Bonanova i en general les àrees d'àmbit social i educatiu. Comencem el Consell de Barri amb tres punts del dia, els dos que ja estaven previstos, que era la presentació del seguiment de les propostes del Pla d'Actuació de Districte 2016-2019, que va presentar les 10 propostes que va presentar la Comissió de Seguiment del Barri. El segon punt de l'ordre del dia són les propostes de l'Associació de Veïns i concretament presentaran el grup de mobilitat de l'Associació de Veïns de Sant Gervasi de Cassoles. El tercer, bueno, en realitat són 4 punts del dia, disculpeu, 3 temàtics i un, com sempre, al final. I el tercer, a petició de la vicepresidència del senyor Salvador Albuixec en representació de l'Associació Barnabàs i de Comerciants, en què parlarem de les obres del carrer Castanyer, vale, i les incidències que han sorgit en aquest sentit els últims dies. Per últim, el torn obert de paraules en què respondrem a les seves preguntes que han entregat per escrit i aquelles que puguin sorgir en el seu moment. Per qüestions de temps de tothom, no només nostres que estem a disposició, sinó també dels veïns, i vist el número de preguntes recollides, és probable que avui no tinguem, em sembla, temps per resoldre més preguntes. Vale? Llavors, si algú li queda en aquests minuts, primers minuts, alguna pregunta per presentar per escrit, s'ho agrairia molt perquè, a més, de vegades es repeteixen i les podem contestar a l'hora i de més, perquè no es quedin amb les ganes de preguntar res. Vale? Llavors, comencem. Hem preparat una presentació amb el seguiment dels punts de les propostes del PAT. Vale? Aquest PAT es va preparar a l'any 2016, vale? Es va acabar el 2016, per part dels components de la comissió de seguiment, que com poden veure és l'Associació de Veïns de Sant Gervasi de Cassoles, la de Comerciants Barnabasi, Venedors del Mercat de Sant Gervasi, Parròquia Mare de Déu de la Bonanova, Església Evangèlica, Baptista Nova, Centre Residencial Acció Educativa, Crai Maria Reina, Fundació Blanquerna, Escola Projecte, Llar Mossèn Lluís Vidal, Centre Cívic Vila Florida, Centre Cívic Pere Pruna i Llar Vidal Giscard. A més, hi ha 6 ciutadans, ciutadanes que ja estan inscrits pel seu compte i un conseller de cada grup municipal representat en el plenari de districte. A més, evidentment, l'indispensable tècnic de districte en aquell moment, el senyor Gabriel Barbeta. Llavors, en aquesta comissió es van plantejar els següents punts que comencem a explicar. Vale? Perdoneu. Primer, l'adequació dels jardins de la Tamarita i determinar l'ús de la caseta dels jardiners. Els jardins estan encara pendents d'arranjament del projecte, la caseta del jardiner ja forma part de la gestió de Casa Sagnia i funciona per activitats dels joves. Aquestes activitats concretament es fan servir principalment com a local d'assaig. És una activitat que tenim a diversos punts del districte i és molt interessant i ajuda a promoure l'activitat musical dels joves del districte. El segon, creació d'un casal infantil a les activitats incorporat al Centre Cívic Vila Florida. Aquest s'han estat estudiant diferents possibilitats. A dia d'avui hi ha una proposta de la Comissió de Seguiment
i de fer d'utilitzar com a casal infantil la part superior de la biblioteca Joan Maragall. En aquest sentit, aquesta proposta s'ha fet arribar als serveis tècnics de districte que estudiaran la seva viabilitat. El tercer, la creació d'un casal per gent jove, per la gent jove del barri. En aquest moment està ja en funcionament el Centre Cívic Casa Sagnia amb dedicació exclusiva a partir del mes de gener 2018 per la gent jove. Aquest centre cívic va sortir a concurs i està gestionat per l'empresa Trànsit. Quart, la reforma de l'eix central del barri amb la pacificació i remodelació del carrer Sant Gervasi de Cassoles i de la plaça Frederic Soler. Aquest punt preferim deixar-ho per al punt següent, vale? Perquè li dedicarem una bona estona. 5, planificar la remodelació i millora de les places Calbó, Ferran Casablanques i Comte de Sert. A la plaça Calbó estan finalitzades les obres. A Ferran Casablanques estan pendents d'execució. En principi, la data que tenim, que imagino serà una pregunta dels veïns, per començar aquest estiu. Estem pendents de l'empresa concessionària per saber les dates exactes, però serà aquest estiu del 2018. I la plaça Comte de Sert de moment no està prevista. El soterrament de les línies aèries de les companyies de serveis està pendent de decisió prioritzar els carrers per actuar en aquest mandat, després de treballar-ho a nivell de pressupost. Senyalització de les zones comercials, evitant un sistema d'indicació dels nuclis de comerç i del mercat de Sant Gervasi. Aquesta senyalització ha de complir la normativa de paisatge urbà, no es poden instal·lar indicadors a la via pública i aquestes autoritzacions a més no corresponen a districtes, sinó que es porten des de l'Ajuntament de Barcelona. Creació d'accions que promoguin el civisme i la convivència veïnal en els espais públics. A nivell de comissió de seguiment es plantejava la convivència amb els animals de companyia. Aquest govern està treballant i està ja posant en marxa espais a tots els barris, o estudiant, o ja posant en marxa espais a tots els barris del districte, igual que està passant a altres districtes, que seran per a ús exclusiu de les persones que tinguin animals de companyia i així poder oferir un espai per a ells i facilitar la convivència en altres espais. De moment, el que està començat és el del barri de Galbany i aquí s'estan estudiant la viabilitat de diferents espais, també. Creació de programes per promoure la utilització cívica de les motos, carrils, bicis i vianants. Això està previst, està inclòs dins del pla de mobilitat de districte, al que ja vam dedicar un consell de barri, i que tornarem i que seguirem treballant en el seu moment. I creació d'una pàgina web que doni a conèixer les entitats, associacions, comerços i equipaments. Es va decidir i s'ha treballat per veure de millorar la coordinació, la comunicació i recollir i oferir la web del districte per oferir aquest contingut, a més de les pàgines de l'Associació de Veïns i de l'Associació de Comerciants Barnabasi. I això és una mica el resum. Amb el Salvador Albuixec, el vicepresident, comentàvem si volíem fer preguntes totes ara o millor al final. Vale? Ens semblava que si no són preguntes que estiguin ja aquí, si alguna els ha sorgit, podem donar un petit torn de paraules. No sé si tenen algun dubte al respecte. Si algú vol fer alguna pregunta tots aquests temes, és ara, al moment. Jo tinc un dubte. Si dieu que potser no podeu arribar a totes aquestes preguntes, llavors quasi millor que les fem ara, si ens interessa que ens respongui. Aquestes? O si no, la posa per escrit. No, per escrit està. Està la mateixa pregunta. No, les d'escrit sí que les farem. Sí, sí. Llavors, deixem tot pel final millor i passem al punt de...
No he vist més mans ni més d'allò. Passem al següent punt i així permetem que l'associació de veïns faci la seva presentació. És la presentació de la Comissió de Mobilitat i Espai Públic de l'Associació de Veïns de Sant Gervasi. Perdó. A continuació el que farem és la presentació de la Comissió de Mobilitat i Espai Públic de l'Associació de Veïns de Sant Gervasi, que està conformada per en Joan Sancho, Michel Dumont i Miquel García Cobo. Si voleu passar i explicar-nos el que teniu que exposar al Consell. Bueno, bona tarda a tots i molt agraïts per la vostra presència. En primer lloc, agrair a la Raquel i al Salvador que ens han donat la possibilitat a l'associació de poder compartir amb vosaltres aquestes inquietuds. Nosaltres, dins de l'associació, som la comissió, com deia el Salvador, de Mobilitat i Espai Públic i hem... No ho sentim bé? Sí? Ara sí? Sí, sí. Disculpeu. Llavors, dins d'aquesta comissió hem prioritzat una sèrie de projectes i futurs plans d'actuació i és el que anem a compartir amb vosaltres. En primer lloc, ens hem fixat uns objectius que els teniu aquí. Millorar la seguretat i la qualitat de les persones a la via pública. No tenim que pensar que estarem tan còmodes com a casa, però l'objectiu hauria de ser que els que estem a la via pública, vianants o en qualsevol mitjà de transport, estiguem segurs i tinguem la millor qualitat de vida. Augmentar la consciència social respecte al medi ambient. Jo crec que moltes vegades, jo el primer no la tenim, i en aquesta zona nord de la ciutat, i en aquest districte, i en aquest barri, degut a que hi ha molta mobilitat, molts centres educatius, molts centres hospitalaris, és un problema greu. No ja per nosaltres, sinó pels nostres fills i pels nostres nets. Tenim que ser molt conscients. Desenvolupar hàbits i conductes sostenibles. Tenim hàbits i tenim conductes, tots les tenim, però tal vegada les tenim que anar canviant una miqueta, millorant una miqueta. No tot és cosa de l'Ajuntament, que també, però tots els que vivim al barri, al districte de la ciutat, tenim una bona feina que fer. I després potenciar el respecte i la convivència entre les persones. Crec que és important. Els conceptes bàsics de la vida, com és el respecte i l'educació, s'estan perdent una miqueta i tenim una responsabilitat important. I tenim drets i deures i, per tant, ens hem de apoyar amb ells. Aquests són els nostres objectius i aquests objectius, evidentment, per anar endavant amb ells, tenen una vessant tècnica, com pot ser fer una remodelació d'un carrer o posar un semàforo, però tenen també una part comportamental de tots els que estem en els carrers. I també per assolir aquests objectius hem de treballar junts, en aquest cas, amb els veïns, amb les entitats, el barri, el districte, l'Ajuntament. I hem de sumar i mai restar, que és el que a vegades passa. Llavors, nosaltres els projectes els hem agrupat en dos àmbits fàcil. Projectes que els hem considerat de nivell A i projectes que els hem considerat de nivell B. En base a una sèrie de variables que teniu aquí, poden haver altres, però la importància del projecte de la petició feta, l'impacte que pot tindre pel barri, pel districte o per la ciutat, la inversió i la delació cost-benefici, la facilitat d'execució d'aquest projecte, i poden haver altres. I en base a això, els hem estructurat amb aquest nivell A, i dins d'aquest nivell A hem fet tres nivells també. Amb el nivell A1 hem posat aquells projectes per nosaltres prioritaris que són del barri, però que són extrapolables, evidentment, al districte i a la ciutat. Coses que passen al nostre barri, però que passen també al reste del districte i també a la ciutat. Aquí tenim la gestió del món bici, la gestió del món moto, la gestió dels passos de vianants, regulats en aquest cas pel pas zebra, no tant pel pas semafòric, i després tot això és mobilitat, i després aquí a la dreta teniu els gossets, les mascotes i els gossos, que no és mobilitat, però que conviuen amb nosaltres en el mateix espai públic i, per tant, hem de posar una miqueta d'ordre. Avui no és el moment de parlar de cada projecte. Nosaltres els abordarem conjuntament amb el consistori de manera individual o grupal, potser els de mobilitat tots junts, les mascotes a part, per ser eficients. Simplement, dues reflexions molt ràpides de cada un d'ells. Començant pel primer, les mascotes, els gossos, tots en tenim, jo també en tinc, i llavors, el primer que hem de tindre és que hi ha gent que potser no els agraden tant, i per tant, hem de ser respectuosos, i per tant, els gossos, teòricament, han d'anar lligats, i han de tenir un espai per anar sueltos aquells que educativament puguin estar sueltos, i tenen unes necessitats, i es han de netejar, les més grossetes i les més petites, i aquí tenim tot un món. Igual que quan jo era jovenet en aquest barri no hi havia cotxes, i ara n'hi ha molts i s'ha regulat, quan jo era petit no hi havia quasi mascotes i ara n'hi ha moltes al carrer, alguna cosa hem de fer.
Amb el tema de la mobilitat, doncs, bueno, el primer és que, clar, pensant en el mig ambient, l'ideal què seria? Quin seria l'objectiu de futur? Que tots, inclús els que estem aquí, anessin tots en bicicleta. Això seria l'hòstia. Seria l'objectiu fantàstic, perquè el mig ambient estaria molt cuidat. Però com això, tenim que anar cap aquí, però de moment el que és important és que, en aquest cas el consistori, millori el transport públic. Perquè tots els que estem ben acostumats a anar amb un cotxe privat o amb una moto privada, anem amb transport públic. Per això, tenim que tenir un millor transport públic. I sobretot pensar, abans que la bicicleta, que també, que amb un tramvia, amb un metro o amb un autobús, caben moltes més persones que amb una bicicleta. Per tant, tinc que tindre molts elements d'aquests, més dels que tinc, amb més freqüència i per uns carrils que puguin passar. A partir d'aquí, el tema de la bici el tenim que regular i sempre tenim que pensar en el més feble. Qui és el més feble? El vianant. Quin és el segon més feble? El que va amb una bici. Quin és el tercer més feble? El que va amb una moto. Quin és el quart? El que va amb un cotxe. Quin és el... I així, en sentit invers, tenim que cuidar la convivència de tots. Fa poquet, el RAC va publicar un treball molt ben fet on parlava de la convivència de tots aquests sectors. D'acord? Amb el tema de les motos, no tant ens centrem en aquest cas en com circulen, sinó sobretot és que, clar, si fem ceres molt amples, però una part de la cera va per la moto, doncs és qüestionable. I no ens val allò que, ostres, que no, si no haguéssim motos en aquesta ciutat, no podríem circular. Bueno, això no ens val. Tenim que millorar el transport públic i tots cap al transport públic. Però la moto... Claro, no per comoditat, vaig a aquest restaurant d'aquí davant, paro davant del restaurant. Això no pot ser. És un tema de respecte a l'educació. Per el qui va per la cera, el vianant, la persona gran sobretot, la mare o el pare que va amb un cotxet d'una criatura, la persona que té una minusvalia, té que anar tranquil, té que anar segur, té que anar feliç, té que tindre qualitat de vida. No pot estar sempre patint, perquè la majoria de gent que posa una moto sobre la cera no la para moltes vegades, sinó que puja en marxa sobre la seda o entra contra la direcció. Els cotxes el tenim bastant controlat, el tema. No n'havien, quan jo era petit, ara n'hi ha molts, però està regulat. És difícil que algú se senti un semàfor, que també és difícil que algú baixi contra la direcció. Però amb el tema de les motos no el tenim regulat. I aquí algú tenim que fer, i per tant, endavant amb les motos, però, clar, potser hi ha zona blava i zona verda per cotxes, potser m'ho puc qüestionar, potser tinc un pàrquing a 3 metres, doncs, home, està molt bé que pugui parar davant del restaurant, davant de la cafeteria, però potser puc anar al pàrquing també, amb el preu conseqüent. I respecte als passos de vianants, aquí tenim la feina feta, perquè la majoria ja estan fets. Potser caldrà pintar-los amb pintura antilliscant i potser, com molt bé ha fet el consistori, ara hi ha un molt bon exemple davant de l'Institut de la Latina, el Pas Zebra, doncs té unes llums intermitents semafòriques, com passa a moltes ciutats europees, Londres seria un exemple, on ja s'incivilitza amb el que ve amb un vehicle, moto, cotxe de més, que té que parar. Perquè aquí tenim un problema greu. El semàforo, un se'l salta, però és l'excepció. El Pas Zebra, uns paren i els altres no paren. I si tu pares, el tanto que el que ve per darrere igual no para. I per tant, aquí és allò que dèiem, que els que estem aquí ens tenim que educar tots, però l'Ajuntament ens té que ajudar. I llavors aquí la feina, insisteixo, està feta. Llavors, a nivell del grup A que dèiem, i vaig acabant, hem posat un subgrup, que són aquells projectes de ciutat que impacten al barri o al districte. D'acord? Llavors, aquí tindríem, per exemple, la línia 9 de metro. Nosaltres la intenció és treballar amb la Generalitat, amb el recolzament de l'Ajuntament, perquè és una decisió seva final que aquestes estacions que no estan operatives i que estan a mig fer puguin fer-se. Per què? Perquè tenim l'índex més alt, segons tinc entès, de centres educatius d'Europa al nostre districte. I perquè, a més, ara centres hospitalaris n'hi ha un munt. I, per tant, gent de tots els barris de Barcelona, gent de l'àrea metropolitana, es desplaça cap aquí. Clar, si aquesta línia nova està operativa, la mobilitat guanyaria moltíssim. El mig ambient guanyaria moltíssim. I això es tindria que sumar a aquests autobusos grans o autobús de barri o bicicleta que accediria des de la línia 9 corresponent fins al centre educatiu o al centre escolar. Un altre projecte seria la remodelació del carrer Balmes. Ja s'està treballant, al consistori hi ha un projecte que va per arreglar el carrer Balmes de plaça Molina a plaça Joaquim Folguera, s'està treballant, s'han fet al·legacions. Bueno, el que diem, tenim que sumar, no és fàcil, tots tenim una opinió, però tenim que sumar perquè això és fàcil. Posem una fase 2 perquè entenem que amb el pla més curt possible seria bo poder-lo acabar i el trosset que queda, que no quedaria molt, de plaça Joaquim Folguera, de plaça Kennedy, també fer-lo. I tindrà molt en compte pues que, claro, que el que hem fet no ho desfem, perquè en el seu moment pues el consistori va tallar l'accés de Brusi a Sant Gervasi de Cassoles per la ronda del mig, amb la qual s'ha pacificat bastant. Al tanto que decidim en Balmes si tornem a canalitzar tot de tràfic per aquest carrer. Per tant, cal pensar-hi.
I també la possible extensió del tram diagonal, que ens queda molt més lluny, però si és un projecte que va endavant, doncs els vehicles accediran de sur a nord i també tenim que estar com a mínim informats i compartir. I finalment, nivell 3 dins de l'A, aquells projectes que són exclusius del barri. Aquí els meus companys després ho comentaran i, com ja ha adelantat la Raquel, el projecte de demolació de carrer Sant Gervasi de Cassoles, de la plaça, en aquest cas, Frederic Soler, i zones de l'entorn, i en tenim moltes, vull dir, hi ha altres carrers de l'entorn de Sant Gervasi, com pot ser Sant Màrius o Bisbe Sevilla, a més, que ja s'ha treballat, s'ha fet un bon treball, o davant mateix d'aquest edifici que tenim, que hi ha un treball de pacificació molt ben fet. I finalment, el tramvia blau, algo que fa recentment tots n'hem sentit parlar, que és una cosa que tots ho tenim molt dins, des de petits i des de grans, i que no tenim que perdre, i per tant hem d'estar al costat de les decisions que es prenguin, però sent informats i col·laborant que tota aquella avinguda i aquest tramvia en particular sigui sent un àmbit carismàtic de la ciutat. Jo crec que ens parem aquí, i ara ja el meu company comentarà el que són els projectes de NIVB. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Se'm sent bé? Sí? No? Més a prop? Ara sí? Ok. Bona tarda a tothom. Jo us presentaré, en principi, uns projectes que hem anomenat nosaltres... Acosta't més. És que són de curta distància. Molt bé. Així? Bé? Ok. Per la meva part, em fa il·lusió presentar-vos uns projectes que nosaltres hem anomenat projectes de tipus B. És un segon nivell de projecte, però que penso que pot ser molt interessant, bàsicament perquè reprèn tot el que poden ser peticions de veïns. Doncs si mirem la pantalla, veiem que hem agafat quatre fotos, de fet són casos reals, i doncs anem a comentar una miqueta. Com a veí, passejant per el que és el nostre barri, podem trobar dos tipus d'accions, no? Coses que siguin incidències, que són coses que existeixen aquí al barri i que d'alguna forma s'han fet malbé, com podria ser les dues imatges que tenim a l'esquerra, i després hi haurien suggeriments. Si mirem el que són incidències, aquí a la foto de l'esquerra potser no s'aprecia massa, es tracta d'un cable elèctric de posta a terra, concretament està aquí a sota les escales de Vila Florida. I doncs aquest cable hauria d'estar soterrat i amb el pas del temps ha aflorat a la superfície, aquest cable ha perdut el seu aïllament, el trepitgem i estem trepitgem el que és el conductor directament. No hi ha un risc elèctric directe, perquè això passés faltaria que caigués un llamp sobre el pararraig d'aquí a dalt i que algú ho trepitgi, però també a alguns li toca la loteria i aquí en aquest cas hi ha un cert risc. El risc aquí seria el risc de caiguda. Això és una incidència que porta un risc per a les persones i doncs convé actuar ràpid. El segon cas és un cas d'un armari elèctric també, que està a la plaça Frederic Soler, i doncs si ens fixem, la part inferior ha perdut el que és la tapa d'entrada de cables. I doncs ahir realment això sí que hi ha un risc elèctric, perquè podem imaginar-nos que un nano jugant amb una pilota, si li vagi la pilota dintre l'envolvent, pot posar la mà per recobrir la pilota i aquí sí que hi ha un risc important, diguéssim. Per el que són incidències, el que sí que es recomana des de l'associació de veïns és trucar directament a l'Ajuntament. I doncs hi ha canals de comunicació que funcionen bé, hi ha aquest número 900, el 010 també, hi ha la web de l'Ajuntament i una bústia ciutadana que està molt ben feta també. En aquests dos casos d'incidències, jo les he presentat jo mateix i realment l'actuació és molt ràpida. Trucant al número 900, que és el número d'atenció a la ciutadà, l'atenció és molt ràpida, donant un número d'incidència i jo he fet la prova. Aquest migdia he trucat i aquesta tarda hi han vingut a veure. Realment és un servei molt bo. Suggeriments. Si parlem una mica dels suggeriments, és quan penso que aquí nosaltres, com a associació de veïns, podem donar cert suport. Dos exemples més. Un és la plaça Joaquim Folguer, on veiem el que és la rampa d'accés al mercat i veiem que el que és la part de la plataforma superior hi ha
una reixa metàl·lica, doncs està protegit. Per sota la rampa, doncs, bueno, allà no hi ha res i sistemàticament es va acumulant brutícia, cartrons de tot tipus, matalassos algun cop hem vist, i doncs, el suggeriment podria ser doncs, bueno, per què no tapem amb una reixa metàl·lica doncs, aquesta part de sota de la rampa. No? Doncs, evitaríem tindre que netejar i evitaríem l'acumulació de brutícia. Això és un suggeriment. No? La imatge a la dreta és el cas d'un semàfor, en concret seria la cruïda del carrer Mandri amb Sant Màrius, on allà pues, bueno, realment es fa difícil de creuar per allà. I pensem que seria bo pues, tindre un semàfor i no sé si un suggeriment tipus, que això pensem que podem aportar un cert valor afegit des de l'associació de veïns perquè pretenem tindre una visió de conjunt del barri i poder pues, d'alguna forma prioritzar pues, accions de millores amb el que són la part de l'Ajuntament. Per aquest cas hi ha un telèfon de contacte i un mail. Aviat penso que tindrem una web disponible també. Poca cosa més tinc per comentar, si no és agrair la vostra atenció i animar-vos a fer peticions. Tenint en compte que nosaltres tractaríem els suggeriments i l'Ajuntament pues, fa molt bona resposta a el que són les incidències. En principi pues, ja he acabat i donaré la paraula al meu company Miquel per parlar del projecte de Sant Gervasi de Cassoles. Moltes gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Se'n sent bé? Vale. Que a vegades hi ha problemes. El meu nom és Miquel García, soc integrant de l'Associació de Veïns i vull parlar del projecte de remodelació del carrer Sant Gervasi de Cassoles. És una intenció des d'aquesta Associació de Veïns d'iniciar un projecte de remodelació i o pacificació del carrer Sant Gervasi de Cassoles. I per parlar d'això ho faré en tres parts, una mica d'història del carrer, una segona part que seria el què demanem i una tercera el per què ho demanem. Bé. El carrer va néixer a l'antiga vila de Sant Gervasi, que fou independent fins a l'any 1897. Amb el qual va ser annexionat a la ciutat de Barcelona. El carrer s'anomenava carrer Major de Sant Gervasi i tenia tant el carrer com la vila una certa importància, tal com podem veure a la foto de la seva esquerra, tenia inclusiu un ajuntament. Ajuntament, que és el que actualment és el Mercat i la plaça de Frederic Soler. I aquesta zona del Mercat i la plaça inicia una via de pujada del carrer que és bastant singular, perquè tenim a mà dreta pujant a l'església de les Mercedàries, més endavant tenim aquí el que és el centre cívic, el parc infantil, la biblioteca, i més endavant acaba amb el que és la plaça de la Bonanova, amb l'església que dona nom al barri. Més tard es va integrar el carrer i el barri dins del districte de Sarrià-Sant Gervasi i es va conformar el carrer com un espai veïnal d'excel·lència juntament amb el carrer Major de Sarrià. El que volem des d'aquesta associació és que el carrer i els seus voltants siguin uns espais veïnals pacificats, com succeeix actualment amb el carrer i voltants del Major de Sarrià. Què és el que demanem? Demanem realitzar una actuació integral per la remodelació del carrer Sant Gervasi, plaça de Frederic Soler i, inevitablement, zones i àrees d'influència. El carrer ha de ser l'eix central del barri, tenint en compte que quedaran influenciades també
tant la plaça Joaquim Folguera com carrers com Rubistein, Vilarós, inclusiu la mateixa plaça Bonanova. I, quin és el, i amb quin objectiu aquesta remodelació? Bueno, podríem passar per dir que un dels objectius seria pacificar i humanitzar els espais i que permeti als veïns gaudir-ho amb seguretat, especialment gent gran, persones amb discapacitats i els nens. Un segon objectiu seria pacificar perquè sigui un motor que potenciï la dinàmica comercial del barri. I un tercer objectiu també podria ser pacificar per tal de potenciar àrees verdes a prats per millorar la quantitat de l'aire, la qualitat de l'aire i del medi ambient. Per què ho demanem? Pues hem fet una selecció de fotos del carrer de nord a sud i amb aquest recorregut ens trobem el per què ho demanem, aquesta remodelació. I ho demanem perquè no volem indisciplina amb l'aparcament de motos. L'aparcament de motos és indiscriminat en tot el carrer i si féssim un vídeo veuríeu que no només és l'aparcament, sinó que circulen per les voreres, per sobre de les voreres. També a la part inferior esquerra de la foto veiem que hi ha moltes voreres amb una amplada inferior al 1,80 m, que és el que ve marcat per normativa. Amb aquestes fotos, a la part superior esquerra, ens trobem a la zona intermitja del carrer i aquí veiem una actuació que s'ha fet des de l'Ajuntament, que aquí el podem tildar d'excel·lent. Per què? Perquè s'ha fet el que és el centre cívic, la foto és del centre cívic, la biblioteca, el parc infantil i una plataforma única que, si bé no és peatonal al 100%, sí que s'ha aconseguit pacificar en bona part. A la part superior dreta tornem a tindre més voreres d'amplades inferiors al 1,80 m i que dificulten molt, inclusiu, el que creguin dues persones. No diem si ha de vindre un minusvàlid amb un carret, amb un carret, el carret de la compra, els nadons. A la part inferior esquerra veiem una altra foto d'una acera que aquí és molt ampla. Bueno, molt ampla, però els peatons han sigut expulsats. Aquí hi ha 3 i 4 files de motos. 3 i 4 files de motos. Això és intolerable. Per què ho demanem també? Perquè si fem també amb el recorregut a través del carrer ens trobem voreres i calçades totalment malmeses, que és la foto d'inferior dreta. Bé, per què ho demanem també? Home, volem aprofitar que amb aquesta remodelació donar una bona solució, és la foto superior esquerra, una bona solució a lo que és la càrrega i descàrrega del mercat. Dit de pas, a la plaça veiem que no hi ha nens, hi ha molta gent gran, però, bueno, perquè les característiques de la plaça no són les alienes, és una plaça dura, ciment, i a la foto superior dreta tenim l'exemple, s'ha envaït per camions de càrrega i descàrrega. També a la part inferior, continuem amb la mateixa plaça, i veiem també les motos que envaeixen tot, inclusiu la foto d'inferior dreta, veiem que gairebé no deixen entrar els peatons al pàrquing del mercat. Bueno, amb aquesta registra de fotos el que veiem és per què demanem la remodelació. Perquè no volem tindre les façanes plenes de cables, les façanes plenes de pals de les companyies subministradores. Al superior dreta tornem a tindre les voreres molt estretes. Això ja és la part sud del carrer. I a les fotos inferiors doncs, bueno, veiem manca de bra, manca de verd. Des de quan ho demanem, aquesta remodelació del carrer? Bueno, que tinguem nosaltres documentat a l'associació des de l'any 2006. Es va recollir ja amb un pla de futur del barri. S'ha demanat amb les comissions de seguiment dels consells de barri i amb els propis consells de barri. S'ha inclòs també amb les peticions del PAT, com ja s'han parlat abans. I a l'any 2016,
amb aquesta mateixa centre cívic, va haver una reunió informativa que va presentar l'Ajuntament de Barcelona sobre la possibilitat d'implantar una superilla a Sant Gervasi. I aquí vull obrir un parèntesi, perquè quan parlem de superilla, tothom entra en prevenció. Superilla, ui. Per què? Perquè hi ha unes actuacions amb superilles que no han estat molt acertades, com per exemple al Poblenou, però en canvi també han hagut actuacions de superilles que han tingut molt èxit, per exemple a les Corts. Llavors, és una via que no la descartem del tot, sobretot perquè creiem que en el barri ja n'hi ha molts carrers arreglats i alguns que s'estan arreglant, malgrat les molèsties del carrer Castanyer, que ampliaran voreres, posaran arbres, bueno, és un exemple que es podria aprofitar per parlar de superilla. Però des de l'associació també volem dir que si s'apliquen els criteris de sostenibilitat, d'economia circular, de Smart City, des de l'associació podem començar a parlar sobre el tema superilles, però sobre sota aquestes premisses. Finalment, l'any 2017, aquest any passat, s'ha fet un estudi de mobilitat del barri. I amb aquest estudi de mobilitat parla del carrer Sant Gervasi, hombre, parla i fa un apartat especial dintre de l'estudi de mobilitat dient creiem que s'ha de fer una pacificació del carrer Sant Gervasi de Cassoles i explica una sèrie de motivacions. Llavors, quina és la nostra petició? Bueno, des d'aquesta associació de veïns demanem el compromís de l'equip de govern del districte Sarrià-Sant Gervasi per tal d'iniciar l'estudi d'aquesta proposta de remodelació i o pacificació del carrer Sant Gervasi de Cassoles i zona d'influència per poder satisfer les necessitats mostrades pels veïns i veïnes de Sant Gervasi Bonanova des de fa molts anys. Senyores i senyors, representants dels partits polítics, equip de govern, moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies a la comissió i a la feina tan important que fan i que ens ajuda molt en la proximitat. Seguim amb el tercer punt de l'ordre del dia. El senyor Albuixec farà una presentació del punt de lectura d'un document. Molt bé, abans, però vull recordar que aquest mes es compleixen 8 anys des de que es va conformar aquest Consell de Barri i la seva comissió de seguiment, en el mes de febrer de fa 8 anys. La comissió de seguiment, ja s'ha dit abans que està conformada, i en aquests 8 anys hem tractat diversos temes que hem posat de manifest, on hem posat de manifest les mancances o possibles millores del nostre barri, mancances que s'han estat comunicades pels veïns, les veïnes, a comerços del barri, entitats i altres col·lectius i que els hi han suposat motiu de preocupació o de queixa. Amb aquest tema entrem en el tercer punt de l'ordre del dia, tal com ho hem dit abans i com ho ha explicat la Raquel, que és per tractar la reurbanització del carrer Castanyer i l'afectació que ha suposat pel tall de circulació pel carrer Sant Gervasi Cassoles i el canvi de sentit de circulació als carrers Bisbe Sivilla i Reus. Sobre l'obra del carrer Castanyer no tenim res a dir per al moment. De fet, ja han començat i segurament les obres i segurament els veïns i els vianants que utilitzen aquest carrer patiran les molèsties que són conseqüència de les obres i que esperem que siguin les menys possibles. Ja ens direu vostès, ja ens diran si hi ha queixes al respecte. Ara bé, no entenem el tall continuat per a la circulació de vehicles del carrer Sant Gervasi de Cassoles. A mitjans del proppassat mes de desembre, cap al 15-16 de desembre, es va fer una reunió per informar d'aquestes obres que, a més de modificar les voreres i la calçada, s'indicava que es renovava la xarxa de clavegram, se soterrava les línies aèries del servei, se renovava l'enllumenat i s'incorporaven elements vegetals.
En aquesta reunió informativa i el fulletó explicatiu de les obres no s'indicava el tall de circulació del carrer Sant Gervasi de Cassoles. És més, literalment es deia, aquesta divisió en trams ens permetrà conservar la circulació pels carrers transversals, a excepció de feines puntuals de connexió del nou col·lector dels trams 1 i 2, els que van entre Sant Gervasi de Cassoles i Teodora la Madrid i entre aquest carrer i el carrer Buscarots, amb els col·lectors existents dels carrers Sant Gervasi de Cassoles, Teodora la Madrid i Buscarons. Amb aquesta informació quedava entès que el tancament dels carrers transversals, incloent Sant Gervasi de Cassoles, només es realitzaria per fer la connexió amb els col·lectors. Però no. Dijous passat, dia 1, varen començar les obres del carrer Castanyer i el primer que es va fer va ser el tancament del carrer Sant Gervasi de Cassoles. Abans que entrés un sol camió a descarregar a les obres, es va tancar el carrer, sense que el nostre parer fos necessari encara, provocant molèsties tant al veïnat com al comerç estant, que considera que està sent greument perjudicat. De fet, contradiu una altra informació inclosa al fulletó abans esmentat, que deia, per tant, les premisses que et fixen i determinen l'execució del projecte són, i el seu tercer punt deia, interferir el menys possible amb la vida quotidiana d'aquests àmbits, zones properes a col·legis, comerços i equipaments religiosos, etc. D'altra banda, el canvi de sentit dels carrers Bisbe Sivilla i Reus ha provocat greus alteracions a la vida quotidiana. En efecte, la manca d'informació i de retolació indicant els canvis i el nou circuit que s'havia de seguir, no hi ha rètols a la plaça Bonanova, ni al carrer Montaner, Mandri, Bisbe Sivilla, etc. La no presència de la Guàrdia Urbana a la cruïlla Montaner en Bisbe Sivilla i, de fet, arreu, només van estar un dia, provoca que un bon nombre de vehicles entrin en la nova contradirecció per Bisbe Sivilla. Personalment, ho he pogut comprovar amb 4 vehicles dimarts al matí, amb una mitja hora, i 3 per la tarda, amb una altra mitja hora, i a les 4:30 de la tarda. No eren moments de molta circulació encara, però el que sí passava és que aquests cotxes en contradirecció sí creaven una alteració greu de la circulació, perquè tenien que tornar a marxa enrere fins al carrer Montaner o al carrer Pujol. S'ha de tenir en compte que l'única ruta per arribar a l'entrada 7 de la Ronda de Dalt des d'aquest territori i per alguns bastants col·legis és per Sant Gervasi de Cassoles, accedint per aquest carrer o bé per Bisbe Sivilla, i que els conductors provinents del carrer Mandri o bé que baixen pel carrer Montaner estan acostumats a accedir per Bisbe Sivilla, la qual cosa no fa estrany que no s'adonessin de les noves plaques de prohibició de pas. Plaques instal·lades però sense cap rètol que indiqui que s'ha modificat. A més, els canvis de sentit i la manca d'informació fan que la circulació sigui en bucle, ja que no hi ha manera de saber que, sortint per Bisbe Sivilla, s'ha d'anar per Montaner fins a Arimon, girar a la dreta i anar fins a Mandri, d'aquí al passeig de la Bonanova, plaça Bonanova, Montaner, girar a l'esquerra pel carrer Reus, fins a arribar a Sant Gervasi de Cassoles de nou, per continuar per aquest carrer. Prou complicat, sense indicacions informatives, que tampoc les diu. És a dir, algú es pot passar mig matí donant voltes als carrers. De fet, coneixem casos de sortir de Bisbe Sivilla, baixar per Montaner, bueno, doncs entrarem per Sant Màrius, tornen a entrar al carrer Bisbe Sivilla, al carrer Sant Gervasi de Cassoles i vinc a donar voltes, perquè ningú li ha dit que ha d'anar cap a l'altre costat i que a més aquest altre costat tampoc és el carrer Camp, que tornes a fer el mateix, tampoc és cap altre carrer, ha de sortir al carrer Mandri. Quant a la informació que s'ha fet arribar al veïnat, tot i reconeixent que s'ha distribuït fulletons amb les noves indicacions, de fet uns plans que s'han enganxat a les escales, plans que en realitat són confusos, perquè l'únic que diu és que s'ha canviat el sentit dels carrers Reus i Bisbe Sivilla. No explica res més, ni explica on has d'entrar, no explica res. Però aquests no arriben als conductors provinents d'altres zones, és a dir, les persones que hem vist travessar el carrer Montaner provinents de Bisbe Sivilla no eren d'aquesta zona. Per tant, no s'han assabentat ni tampoc s'ha informat els comerços de la zona, amb la qual cosa s'ha provocat incidències suficientment greus per al normal desenvolupament de la tasca comercial quotidiana. Un cop explicat tot això,
demanem als diferents serveis municipals que ampliïn la informació per coneixement dels ciutadans, usuaris d'aquests carrers afectats i tot el veïnat, i que retolin amb les incidències i les indicacions als llocs pertinents i, sobretot, que reobrin la circulació pel carrer Sant Gervasi de Cassoles fins que les obres ho facin realment necessari, que sembla que seran molt pocs dies d'aquests 2 mesos i mig que durarà l'obra en aquest tram. Moltes gràcies. Un aplaudiment. Ara contestarem les preguntes que ens han deixat aquí, que hi ha moltes sobre aquest tema, que les deixarem, si us sembla, pel final per fer les altres. Perquè les preguntes sobre aquest tema és una sola resposta. Ocuparan molt, sí. Por falta de información se dijo que era a las 7, algunos nos hemos incorporado a las 7:45, perdón. Ahí quedan dos aportaciones. Aquí, en este mostrador, ayer me dijeron que era a las 7 y he venido tarde, me disculpo, pero hay dos preguntas ahí. ¿Hay dos preguntas? Sí, a su lado. Perdón, no me había dado cuenta. Gracias. Com comentava el Salvador, començaré per la resta de preguntes, perquè algunes són breus, altres són menys breus, però crec que ocuparan menys espai del Consell de Barri, i deixarem pel final el tema, no?, que ha ocupat el tercer punt de l'ordre del dia. Primer de tot, hi ha una pregunta del senyor, pels que, bueno, venen més sovint i tal, ja saben que diem el nom i fan vostès la pregunta, no les llegim nosaltres, sinó que la formulen vostès mateixos, però hi ha una del senyor Josep Maria Casanovas que sobre el barri de Galbany. Només comentar-li que aquí no tenim la informació sobre el barri de Galbany, i a més, malauradament, en aquesta ocasió jo no m'encarrego d'aquest barri, llavors no serà possible respondre a la pregunta. De totes maneres, li faig arribar immediatament al conseller Joan Manel del Llano, que és el responsable del barri de Galbany. La següent és sobre la parada de taxis suprimida al carrer Balmes amb la plaça Joaquim Folgueres. Demanant si es pot recuperar el senyor Bruno Balançó. Perdoneu, he dit que no la... Bruno Balançó. Hola, és això que he posat en l'escrit, que es va suprimir la parada, a veure si es podia recuperar la parada de taxis de Joaquim Folguera amb Balmes. Jo és que no tenia informació, aquesta informació. De totes maneres, aquesta pregunta, com que és una demanda de recuperació d'un espai, és el tipus de pregunta que respondrem per escrit, si li sembla bé, perquè ara no tenim la informació aquí, però ja li dic que a mi no m'havia arribat que estigués... No. Sí, de serveis tècnics, algú? Sí? No? Ah, vale. Doncs... No hi ha tants taxis com abans. Vale. És que per això a mi no em constava, però dic que no sigui que... Vale. Perfecte. Doncs gràcies. La següent és la Casa Popular La Tecla, que té pregunta compartida amb l'Assemblea de Joves de Cassoles. Des del Casal Popular La Tecla, que estem al carrer Balmes, ja vam comentar-ho en el seu moment amb una reunió amb el districte, però hem rebut atacs feixistes, en tenim proves i s'ha afectat l'estat físic del nostre casal, i ens preguntàvem quines són les mesures que està prenent el districte davant d'aquest augment en les agressions, manifestacions i atacs feixistes que hi ha al nostre barri i al districte en general. I relacionat amb l'Assemblea de Joves de Cassoles, informar com el casal de la Teca també ha pogut viure, per dir-ho així, que fa molts mesos que estem arrossegant una reunió amb el senyor Sens per part del Consell de Joventut de Barcelona, la plataforma Entitats Juvenils i el districte pròpiament, i simplement instar una altra vegada que estem interessats en aquesta reunió i que esperem que pugui ser aviat. Merci. Vale. Gràcies. Respecte a la segona, el regidor, el Jaume Sens, ha estat, malauradament, no ha pogut estar disponible.
durant unes setmanes, però ja estem treballant en el sentit de mantindre la reunió. Respecte a el que són els atacs feixistes i, bueno, i les mesures antifeixistes, estem treballant tot això que té a veure amb les competències de l'Ajuntament i del districte, que bueno, són d'ordre públic i de més, com sabeu, a nivell a altres nivells més de seguretat i de, en el sentit de perseguir les agressions, la competència és dels Mossos d'Esquadra i nosaltres no podem interferir. Llavors, imagino que s'ha fet les denúncies corresponents, si no, recomanaria fer les denúncies en aquest sentit, perquè nosaltres no podem, o sigui, l'Ajuntament no té competències per perseguir agressions. Vale? Llavors, per una altra banda, sí que estem treballant molt intensament, està dins de la nostra línia de treball i línia política, evidentment, i a més amb el regidor que tenim, i estem participant de grups i posant en marxa totes les polítiques possibles a nivell de seguretat al districte i també a nivell d'accions, bueno, en l'àmbit de l'educació informal i altres temes, oferint formació i xerrades a les escoles, a AMPAs i de més sobre aquesta problemàtica. La següent pregunta és del Manel Sousa. Sí. Hola, bona tarda. Al carrer Lluçanès n'hi ha un solar i aquest solar s'han instal·lat una gent d'aquests que recullen xaterreria pel carrer, sí. La posen allà, després venen, la reclassifiquen i la tornen a enviar. En principi eren 3 persones, ara són 7. Aleshores estan fa mala vista, per un costat, i per l'altre costat són gent que són gitanos romanesos confessats, en tot el respecte per qualsevol raça, però són bruts i volem saber, perquè ja han preguntat a l'Ajuntament, voldrien saber en quina situació, si teniu coneixement de que l'Ajuntament pensa fer alguna acció sobre això. Gràcies. Per agrupar totes les preguntes en el mateix sentit, li podríem passar la paraula al senyor Salvador Soler. Sí, bona tarda. La pregunta l'ha fet aquest senyor. Vale. Com està aquesta situació? Què pensen fer vostès amb aquest assumpte? I quan resoldran aquesta problemàtica, de més de salubritat i de moltes molèsties per una sèrie de veïns que viuen al costat, especialment aquesta gent que viu en el carrer, en el 7 i el 9 i l'11, especialment del carrer Lluçanès. Molt bé. Que són els que ho tenen, diguem, més a la vora. I és el seu jardí de casa seva. Gràcies. I finalment, en el mateix sentit, la senyora Maya Delgado. Sí. Mira, yo tengo un negocio que está justo delante de donde, bueno, de donde se han instalado a vivir, porque están viviendo ahí esta familia de rumanos que cada vez son más y más y más. Entonces, mi pregunta no es tanto de si molestan o no molestan, hay muchos niños, está lleno de niños. Y me dan mucha pena. Entonces he llamado a todo, he llamado a la policía, al 010, al 012. Me lo tomo como muy en serio este tema porque he estado dentro, he estado viendo dónde viven. Es terrible. Yo entiendo que es otra cultura, que es gente que tiene otra manera de vivir, pero las condiciones en las que están dan mucha pena. Yo sé que molestan a los vecinos y sé que, bueno, da igual. La cosa es que hay niños muy pequeños. Hay una niña de 2 años que está enfermita, que tiene una malformación de crecimiento, hay un bebé y yo ya, es un tema de que algún asistente social, alguna persona tendría que ir allá y ver la condición en la que están estos niños. Sí, gracias. Sí, yo lo mismo quería decir, soy vecino,
Eugenio Monfort. Quería decir que esto es más fácil, porque después de escucharles toda la tarde, la palabra que he escuchado es pacificación, todo es pacificación. Esto no es ninguna guerra. Esto es decirles, y sobre todo va orientado a los que nos están escuchando, que a 30 metros de la iglesia de la Bonanova hay chabolas, chabolismo, hay ratas, hay montones de chatarra, hay personas que hasta hace poco me refiero a un mes y medio o algo así, quizá alguno de los vecinos me pueda corregir, defecaban al aire libre y ponían una piedra encima de los restos, ahora lo hacen en una especie de armario que presumiblemente no tiene agua corriente y que esto está a 40 metros 50 de la iglesia de la Bonanova, a unos pocos metros de la señora que ha planteado antes la intervención, a 30 metros de los amigos de allá, a 20 metros de mi ventana, y que convivimos con esta realidad. Entonces, me voy a permitir, esto está denunciado al ayuntamiento desde el mes de septiembre, se nos dio de tiempo para darnos una respuesta hasta finales de diciembre, mejor dicho, presionamos nosotros, voy a decirlo así, al ayuntamiento, a que si en diciembre no habían dicho nada ni habíamos tenido ninguna respuesta, que le daríamos publicidad. La verdad es que hemos sido muy tranquilos porque no utilizamos eso de la pacificación ni de las guerras, simplemente de la denuncia. Estamos aquí para denunciar. Y me voy a permitir, y quizá me equivoque porque no soy experto ni en leyes ni en jurisprudencia, leerles el artículo 65 de la Carta Municipal de Barcelona, en que les confieren una serie de competencias municipales y que creo, desde mi modestísimo opinión, que es totalmente aplicable a este hecho, aunque seguro que las personas que conocen más que yo y que realmente tienen eso que se llama pericia jurídica, encontrarán todavía más argumentos. Les leo, artículo 65, competencia del Ayuntamiento de Barcelona a través de la Carta Municipal. Reglamentación detallada del uso del vuelo y subsuelo. Volumen y condiciones higiénico-sanitarias de los terrenos y construcciones, así como de las características estéticas de la ordenación, la edificación y su entorno. No me conozco toda la carta. Hay más cosas para aplicar. Yo he cogido un artículo, que no sé si es el más adecuado, ustedes son los expertos, en que encaja perfectamente las responsabilidades competenciales que tiene el ayuntamiento. E insisto, nadie pide pacificaciones porque la señora de nos ha dado una lección, a algunos, por lo menos a mí, de un planteamiento mucho más humano. Puedo decirles también que con los otros ocupas, los de San Juan de la Salle, yo tengo una relación de lo más normal y cívica. La diferencia es que ellos tienen una luz que reconocen que no pagan y que coincidió con una franja que se hizo en la calle San Juan de la Salle en la acera. Sí, coincidió, no es extrañeza, a lo mejor me lo pareció a mí. La relación es cívica, no hay nada que pacificar, hay mucho que resolver. Y perdonen porque ha sonado un poco a populismo, pero hay que decir las cosas como vienen. Muy bien. Aquí hay, sí, el señor José María Sayés. Hola, bona nit. No, en primer lloc, estic absolutament d'acord amb el que ha dit aquella dona del tema de les criatures, que és vergonyós. Aquí s'ha parlat d'Smart Cities i de coses d'aquestes tan boniques, però la realitat és aquesta. Dos, absolutament d'acord amb el que diu l'Eugenio, bon veí meu. A mi el que m'acaba indignant, per una altra manera, és que jo personalment porto amb aquest tema
des de fa més d'un any avisant primer que aquest solar embrutava el carrer, carrer que paguem, la neteja la paguem tots, em van dir que era un solar privat, no es podia fer res. Vaig tornar a avisar dient que hi havia rates, em van dir que Neisal ho va fer presentar un escrit, cosa que vaig fer, era un solar privat, no es podia fer res. Vaig avisar que hi havia deixalles, em van dir etcètera, etcètera, que era un solar privat, no es podia fer res, i ara, quan ja la tenim armada, ara correm-hi tots que, tot, que res no podem fer. Perquè el tema, com vostè hauria de saber, està en mans d'un jutge que autoritzi l'entrada a aquest solar, cosa que ens anirem per Nadal, si Déu vol. O més. O més. Això ja ho assumeixo, ja no podem fer res, em vaig a manifestar per l'altre envia blau, potser vagi a manifestar pel tema aquest i serà la solució de tallar el carrer, muntar el Sant Crist cada dia a les 8 del matí amb els autocars i les col·les i ja està, a més de la Sant Gervasi, fotrem més merder i així tindran més coses a pacificar, que és el que els agrada, però jo que estem en guerra perquè s'ha de pacificar tot. Sí, no, sí, rigui, sí, sí, rigui, rigui, gràcies. No, finalment, em preocupa... No em fa riure. Em preocupa més ja el tercer espai que queda amb un triangle a la punta anterior, és Sant Joan de la Salle, o sigui, tenim l'edifici negre amb els ocupes que no fan problemes que deia l'Eugenio, tenim el solar amb els romans que hi ha problemes, queda un tercer lloc que cal veure què tardarà allò on va estar ocupat. I tindrem una preciosa parcel·la de 800 metres quadrats, enveja de tota la societat, i potser els que vinguin a l'Esmar City el febrer, ai, els del Mobile els podem portar aquí, o quan vinguin a l'Esmar City el setembre els podem portar aquí a ensenyar-los el que és la Barcelona que estem fent entre tots. És a dir, la meva pregunta és què pensen fer, i dit d'una altra manera, per què no s'ha fet cas quan es porta avisat des de fa més d'un any, i a sobre, i això ho pot comprovar vostè, se m'ha tractat de ciutadà reincident. Per escrit. O sigui, sobre el passat sóc jo. I això està per escrit i li puc ensenyar. I després, si volen, parlar sí, en privat. Gràcies. Sí. Vale. Moltes gràcies. Vale. Per respondre a totes alhora, com bé saben tots vostès, es tracta d'una finca que no és de propietat de titularitat pública, sinó que és privada, propietat d'un banc concretament, sí, sí. Propietat d'un banc concretament. Llavors, en base a això, respondré a les seves preguntes, a totes elles. Com vostè ha dit també, això està en mans d'un jutge ara. Nosaltres hem promogut que, perquè nosaltres no podem portar això per via contenciosa, ha de ser el propietari, nosaltres no ho podem fer, i hem instat el propietari, que és l'entitat bancària que ho fes, finalment ho ha fet, afortunadament, i seguirà el seu procés corresponent fins que es resolgui. Per la nostra banda, des d'un primer moment, han intervingut no només els tècnics per assegurar la seguretat, o sigui, per poder donar constància de la seguretat física dels ocupants, que és part de les nostres competències, a més d'altres temes. La salubritat és un tema que es va renovant, es pot comprovar un dia el següent canvia, però malauradament fem tot el possible. Han passat per allà tots els serveis socials, absolutament tots. S'ha fet tota la mediació que ens permet les nostres competències per fer un trasllat voluntari per part d'aquestes persones. De moment no ha estat possible. En base a això hem incoat un procediment per infrahabitatge, que és, això sí que és part de les nostres competències. Llavors, ara els experts han d'anar als perits i han de fer l'informe sobre infrahabitatge, en base al qual podrem prendre mesures per reallotjar aquestes famílies de la forma adient, però en base a la normativa. ¿Vale? No ho podem fer per la força, sinó que hem de seguir uns procediments que són els procediments que estan establerts per normativa i que són i en base a les garanties necessàries a nivell al sistema de garanties. Pel que respecta en aquest sentit als nens, i amb això l'entenc perfectament, perquè precisament aquí els que estem un temps fent política tenim altres professions i jo concretament, entre altres àmbits del dret, soc advocada de protecció a la infància. Malauradament, per la situació d'aquests nens i també afortunadament, encara que sembli, són molts anys, són 20 anys treballant el tema,
no es poden protegir nens en contra de les voluntats dels seus pares per pobresa. Vale? Això no permet, no està permès, no es poden separar famílies. El que s'hauria s'intenta fer és una intervenció a nivell familiar i és molt més difícil. Vale? Per una altra banda, la intervenció a nivell familiar és que, per la qual tenim competència és el reallotjament. No podem prendre mesures de protecció pública del menor perquè són competència de la Generalitat de Catalunya, concretament de la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència. I són els que tenen la competència exclusiva a nivell, és una competència exclusiva de la Generalitat, ni tan sols l'Estat espanyol. Però ells saben quina és la seva feina i seria, és molt trist, però també seria una intervenció molt agressiva separar famílies per pobresa. Llavors, és un tema sempre molt delicat. Llavors, nosaltres fem el que podem, intentarem que, dins dels terminis, esgotant com sigui els terminis per poder fer la declaració d'infrahabitatge i trobar una solució per tota la... per les famílies en conjunt donar una resposta a nivell d'intervenció dins d'una finca, del manteniment. Com comentava el senyor, la Carta Municipal diu això, però això és dins de tot el que afecti a l'espai públic, el que hi hagi dins d'una finca privada, nosaltres no podem entrar a la brava, sinó que de nou hi ha un procediment garantista que diu que s'han d'esgotar moltes... té moltes fases fins que s'arriba a prendre mesures de forma subsidiària, però per això s'ha de seguir un procediment, perquè el que no podem fer és que cada cop que una entitat bancària no vulgui cuidar una finca, gastar diners de tots els... Jo en mi piso puedo montar un cultivo de champiñones. Sí, claro. ¿Sí? ¿Sí? ¿Y ustedes no intervienen? No, porque tendríamos que intervenir. Hombre, pues huelen. Les he leído que la competencia, o una granja de cerdos, es todavía más evidente. A ver, nosotros... No, a ver si, ¿cómo le explico? Si usted monta una granja de champiñones en su casa, si es una actividad económica, tendríamos que intervenir pidiéndole licencias. Si es un hobby... Lo que tendríamos que hacer es mediar entre usted y sus vecinos. Y eso lo establece la ley, no lo hemos... Recoger chatarra, sí. Recoger chatarra. A ver, estamos haciendo todo lo que nos permite la normativa, como hace cualquier gobierno. No nos podemos... ¿Él? Pedirles la licencia de recogida de chatarra. Claro. La... La licencia... Fan compra-venta, fan negoci. Però ho fan allà? Sí. I calen foc allà. Però dic fan foc. Quan estem al barri, llavors, quan dius el mirar, té 42. No sent. Ells tenen un negoci muntat, de manera que de tant en tant ve una furgoneta, se torna per allà al mig, i carrega la xatarra que aquests senyors prèviament han triat al lloc on s'assenten unes pedres i trien la xatarra, per aquí el coure, per aquí l'alumini, per aquí el ferro, per aquí el plàstic, d'acord amb unes instruccions que reben del senyor que carrega la furgoneta després. Això ho fan de forma periòdica, és a dir, primer recullen la xatarra, quan han recollit la xatarra la classifiquen i quan la tenen classificada avisen els senyors. Sí que hi ha una activitat econòmica claríssima. Després hi ha una cosa, això que dèieu dels nens... A part d'això, a part d'això dels nens, el pitjor dels nens aquests és que si no feu alguna cosa, si no fem alguna cosa, aquests nens que tenen 3 anys i algun de més, i creixen creixent, aquests nens són petits delinqüents en futur, perquè no tenen cap educació, no tenen cap educació, cap formació, no es relaciona amb els altres nens, és fatal. És a dir, l'actuació nostra envers aquesta canalla ha de ser d'immediat, perquè cada dia que passa estem fent gent excloent. Això no es favorirà, i aquesta gent si està aquí no s'anirà de Catalunya i tindrem uns problemes a la llarga, com ja tenim altres persones que han vingut a altres llocs i tots coneixem. No veiem més que la llista de delictes a Barcelona, de petits delictes, i veiem qui es provoca. Estem fent això. L'actuació ha de ser immediata.
El banc és la propietari, podia dir-m'ho, senyoreta? No, és que prové d'un embarcament, eh? Hi havia quatre bancs implicats, al final un és el banc... El 45% és de la Sareb. Sí, sí. Vale, però la Sareb no és un banc. Bueno, això evidentment no es pot saber a través del registre de la propietat. Es pot saber, sí, és pública, la informació és pública. Això no és d'ahir. Però bueno, jo... Si els... Si els sembla... Perdona, només una cosa. Sí. Quan havies en renta corporació que havia comprat el solar, estava interessat, aquests senyors tenien totes les dades. No, des del començament. Vostè se'n recorda quan estava allà a la caixa? No la caixa, no me'n recordo. I la burgueseria. Aquells són els autors. Tots els que han vingut de més han estat desaprofitats. Aquells són els autors. Vale? Com vols dir? Que són els que devien els diners i els que els hi van embargar l'edifici. Per això és igual. No és igual, perquè judicialment és molt complicat. El registre de la propietat, a veure qui és el propietari, perquè és obligatori. Perdó, l'any 2006 hi va haver... Te torno ja. Hi va haver un tema de permuta. Hi va haver la Fala i Coa, que va estar en contacte amb 30 corporacions. 30 corporacions. Una de les coses que els hi va dir és que estaven interessats en aquest terreny. De fet, sèrie de temps que aquí l'edifici aquest blanc i posaven una propaganda de renta corporació. Bueno, no, em senten? Pues no. Sí. Ah, no va. Vol presentar un projecte. Exacte, es van presentar un projecte d'edificació. En la iglesia de la Bonanova a todos los vecinos a l'any 2006 para que autorizáramos o no pusiéramos pega a la edificació de esos terrenos que tienen una calificación que ustedes sabrán mejor que yo. Yo tengo los planos a casa, ¿eh? Tengo los planos a casa, los dibujos, vale. Lo tengo todo. Llamaron a los vecinos en una sala de juntas que tiene la iglesia y el arquitecto nos presentó el proyecto, por cierto, con unos niveles de edificación muy pequeños, es decir, de un solar muy grande salían dos excelentes pisos o tres, pero nada más, y nos pidieron que por nuestra parte no pusiéramos ninguna pega al avance de todo ello. Yo entonces tenía un carrito representativo de la comunidad, era el presidente de mi escalera. Estuve ahí, yo. Se dijo que se iba a comentar con los vecinos y en cualquier caso el acuerdo sería sobre algo en concreto. Porque a nosotros los planos no nos los querían dar. Nos los enseñaron y nos dijeron, digan ustedes si están de acuerdo en hacer esto. Y dijimos, hagan el favor de decirnos, de darnos los planos que ya no nos van a dar. Para que ya de todos los planos de fase de calificar, si se nos tenía, excepto la caseta blanca, que se quedó un 20 de los edificios. No, o sea, el solar de los romanos y la parte ocupada es un edificio. No està reclificada. Sí, per respondre a això tenim el gerent de districte i ja després d'aquesta resposta i una altra resposta que vull donar jo en aquest sentit ja tancarem el tema perquè si no els altres temes es queden en l'aire. Gràcies. Sí, com deia el senyor, tot el solar és d'aquest, té una part de qualificació de 20 a 11, que és una qualificació que permet una edificabilitat, però de títol de tipus més baix, i després hi ha una part qualificada de verd, de 6. En el seu moment, jo fa uns mesos que m'he incorporat al districte, quan ens vam veure amb diferents representants de veïns que ens van venir a veure el mes de setembre, com recordava algú dels veïns que ha parlat fa una estona, ens van comentar, i per tant jo em vaig quedar amb aquesta idea, potser no la vaig acabar d'entendre bé, que en aquella reunió que estava comentant ara el senyor Eugenio no hi havia hagut un acord o com a mínim s'havia presentat algun tipus de recança respecte a aquesta solució que no era una solució executiva però sí que volia tenir una idea de cap a on havia d'anar. A veure, nosaltres, la consellera ho ha estat explicant, hem desenvolupat pel que fa a l'ocupació dues vies, la via
que ens pot pertocar a nosaltres, tot i que no tenim una part important de les capacitats jurídiques per fer-ho, sent un solar particular, estem intentant buscar totes les possibilitats i totes les interpretacions molt més efectives que la de l'article 65, que ja li dic que en aquest cas no ens ajuda en aquest tema concret, d'altres que ens permetin poder instar aquestes persones que no són els propietaris del solar. Hi ha algunes persones que han comentat moltes coses, hem de tenir en compte que no són els propietaris. Nosaltres com a administració podem dirigir-nos, si vostè volgués tenir aquesta plantació de xampinyons que deia abans, a vostè com a propietari del pis, i li podríem requerir aquests senyors i senyores i nens no són els propietaris, i això, com en altres llocs, per exemple, temes d'ocupacions, em sembla que en algun cas també n'hem dit, doncs ens trobem en una situació semblant. Per tant, aquesta és una línia. Nosaltres intentem, des del punt de vista del que l'ordenament jurídic ens dona, qualsevol escletxa, algunes amb certes dificultats després de que acabin portant a bon lloc, però nosaltres volem intentar com a administració per fer-ho. I, evidentment, des del primer moment, els ho vam dir en aquella reunió i ho hem mantingut i ho seguim fent, hem treballat perquè aquests quatre bancs, algú ho deia, són quatre propietaris de tot el solar, doncs aquests quatre bancs instin el llançament d'aquestes persones, perquè evidentment des del punt de vista municipal la banda de serveis socials ho hem intentat tot, i hem tingut totes les converses, coneixem aquestes persones, des del punt de vista social estic dient, coneixem les seves necessitats, coneixem els casos dels infants, però una altra vegada més la normativa doncs, no sempre ens permet fer tot el que nosaltres voldríem fer i de la manera en què ho podem fer. Seguirem fent-ho perquè creiem i entenem que no pot ser una situació sostinguda en el temps. Voldríem que fos el més curta possible. Haguéssim volgut poder dir-los que el mes de desembre estava resolta, malauradament no ho és, però tant la part administrativa per la part nostra com la part dels propietaris hi estem treballant, perquè sense saber quin horitzó temporal hi és, això està en mans d'un jutge que és el que ha d'autoritzar el llançament, es pugui produir. Però, i aquí acabo, si algú més doncs, vol després comentar qualsevol cosa, ho podríem fer, si volen, a banda, perquè puguin seguir la resta de veïns i veïnes. Si vol, senyor Eugenio, sortim un momentet, ho dic perquè igual aquest és un tema massa particular. La de reglamentar, és a dir, si les normes de sus palabras deduzco que son insuficientes, el artículo les dice que tienen la capacidad de reglamentar. No entraremos... Caballero, no entraremos. Sí. Yo le he dicho que nosotros reglamentamos con propietarios. Si me quiere entender, me entenderá. Si no, no lo haga. En todo caso, y en esos casos intentamos que en todos los casos se cumpla. Y nuestro trabajo nos lleva. Como personas que han tenido responsabilidad en este ayuntamiento pueden certificar. En todo caso, nosotros seguiremos trabajando para que este tema se solucione, pero también quiero poner sobre la mesa un tema. Este solar conseguiremos, con el esfuerzo de todos y su voluntad de que se consiga que estas personas salgan de ese solar, saldrán. Pero si no se desarrolla, si no hay un plan también aceptado por ustedes que permita que haya un desarrollo y un cambio de esos edificios, usted els detallava molt bé, un canvi hacia una solució de futur, tengan claro que la situació seguirà con dificultats per a tots. Per tant, no, jo els estic dient, no. Jo no ho estic dient, vostè entengui el que considere. Jo li estic dient que el que necessitem és que hi hagi aquesta voluntat de que es porti endavant, ja està, simplement. Pues és un sis d'uns privats que té unes consideracions. Vostè pot fer moltes coses, moltes coses. Jo considero, bueno, no ho sé. Vale. Només una cosa per acabar, i perquè ara ens ocuparia massa temps. Només recordar que les competències són les que són, fem de veritat tot el possible
fem tot el possible. Sí, fem tot. Fem tot el, fem tot el possible. No podem fer, però és que fem tot el que ens permet ens permeten les lleis i la normativa. Ja m'agradaria a mi, ja m'agradaria a mi fer les lleis, però les fan altres, vale? No podeu fer res. Vale. Ho hem de fer nosaltres. No, bueno, jo no seré jo qui li digui que no es queixi. El que no... El que no... Que vosaltres, els de l'escut de la meva ciutat, no podeu fer res, ja ho faré jo, ja fa. Manifesteu la vostra... Jo li demanaria que no faci res, que no ens deixen fer les lleis a ningú de nosaltres. Però a part d'això, jo estic d'acord en que faci exactament el que vulgui. Es pot fer poc al carrer, sí o no? Es pot... Ara no entrarem a si es pot fer foc o... Ja, jo, de veritat, és el debat segurament pot ser tot l'apassionant que vulguem, però hi ha més persones amb més temes, jo demanaria poder seguir endavant, cap problema. Nosaltres estarem al mateix. A veure, aquestes situacions es donen molt sovint a tot arreu, a tots els barris, vostès són lliures de fer el que vulgui, de tal, i... Vale. Però nosaltres no deixarem de complir la normativa i ara passem a un altre tema. Senyora Anna Figueres. Sí. A veure, jo sóc veïna del carrer Castanyer i de l'Avinguda del Tibidabo, també. Considero que els veïns de Castanyer són uns afortunats, perquè nosaltres, amb les obres del tramvia blau, que per cert van començar el mes d'octubre i no ara, com esteu dient, ningú ens ha informat de res. No, bueno, és que de res, en absolut. Ens hem trobat, el mes d'octubre ens vam trobar que amb tota l'avinguda del Tibidabo i no es podia aparcar. Des del mes d'octubre. El mes d'octubre van començar les obres d'asfaltat de la banda per on no passa el tramvia. O sigui que m'imagino que ja sabíeu vosaltres a l'Ajuntament que les obres tot del tramvia blau es farien. El mes d'octubre ja ho sabíeu, o no? M'imagino, perquè si comenceu ja les obres al mes d'octubre, no és normal que el mes de gener us desperteu i dieu ara farem lo del tramvia blau. O sigui, el mes d'octubre l'Ajuntament ja sabia que es farien aquestes obres. Una altra cosa és això, que no ens heu informat. Allà no ens informen ni de les reunions de districte, no com aquí baix que poseu cartells allà, res de res. No sabem quan podrem tornar a aparcar. Heu de tenir en compte que a les 10 de la nit nosaltres ja no tenim cap transport públic i no hi ha cap, en quilòmetres a la distància no hi ha cap lloc on es pugui aparcar. És a dir, jo arribo la nit i algun convidat, les meves filles, ningú pot aparcar allà. Se n'ha d'anar ja fins al carrer Collserola i si amb sort troba lloc, doncs pot aparcar allà. Si no, és impossible, perquè com que tampoc hi ha cap pàrquing públic ni res, doncs allà ens trobem així, sense cap informació de quan duraran les obres, de quan es podrà aparcar i de què penseu fer amb el tramvia. Perquè el que no s'entén és si l'any 98, em sembla que és l'any 80, quan es va fer l'última estructuració? L'any 89 es van canviar les vies, es van canviar les catenàries, es va canviar tot el sistema. Home, no, i quina raó hi ha ara per fer aquestes obres? És que no s'entén, perquè tampoc canvieu les vies, no? No sé, 11 milions d'euros, a més em semblen un disbarat gastar-se aquests diners amb una cosa que és una atracció turística i ja està. Comencem pel començament, per les obres. És veritat que evidentment se sabia que s'havien de fer, s'ha estat fent els estudis, etc. Però també és veritat que justament aquell tram entre Doctor Andreu i el que seria la Ronda, la part de dalt de la Ronda, estava molt, molt, molt degradat, que necessitava una actuació d'urgència. Havíem tingut fins i tot algun accident. L'accident va ser més avall. No, però d'alguna moto de caiguda n'havíem tingut més d'un en aquell àmbit, sobretot a la part de la corba, allà d'Eduard Fonseré, de Fonseré fins a la Caixa, per entendre'ns. Per tant, nosaltres vam prioritzar, donat que encara no tenim data d'inici de les obres de la resta de les necessitats que té Transports Metropolitans de Barcelona respecte a la renovació del tramvia blau, vam prendre la decisió d'avançar-nos, de no esperar 6, 8, 10 mesos, no ho sé, els que calgui perquè el projecte estigui acabat, enllestit, presentat, debatut, etc., i aprovat, i fer l'obra. Sent conscients que després hi haurà una obra i que segurament impactarà d'alguna manera
amb el que s'ha fet, vam prioritzar en aquest cas clarament la seguretat i la necessitat que hi havia. A més, donat que just per sobre d'on vostè estava assenyalant ara també, hi havia hagut una actuació d'aigües, crec recordar, de millora de la canalització entre Doctor Andreu i el que serien els edificis abans d'Eduard Fontseré. Amb aquest escenari vam prendre la decisió de fer aquest treball, tot i que és veritat que després segurament alguna part pot quedar afectada, però pensàvem que era millor en aquest cas fer-ho i no esperar a l'inici de la resta de les obres, entre altres coses perquè tampoc no coneixem ni el calendari ni les fases, si començaran per la part de baix de Kennedy o començaran per dalt, etc. Estan treballant? No, en les obres en si no. El que s'està fent... Perdona, l'avinguda del Tallodago en aquests moments hi ha unes obres allà. Sí, però són obres, però no són obres de pel tramvia, són obres, no. Són, per una banda, la gent de transports ha de fer aquest any la millora de la coberta de lo que són les seves cotxeres, que aquest ja tenien pressupost a banda, igual que com deia el senyor amb el tema de la subcentral fa un any, doncs ells havien fet una sèrie de manteniments, en aquest moment necessitaven mantenir la coberta de les cotxeres i estaven fent obres, i les altres són de necessitats de ciutat, també de serveis. I després les últimes que hem fet, tot i que no són exactament a via pública, són el talús que hi havia allà a Bonaventura Roig tocant el funicular, que aquell talús, les aigües de fa un any, vam fer que s'escolés tota la terra i vam necessitar fer un reforç d'aquell talús perquè es queia. Això són les feines que s'han fet, però en tot cas les que tenen a veure amb el tramvia no haurien començat. Podeu informar els veïns? Amb això sí que prenem nota pel tema de la cartelleria del Consell de Barri. La veritat és que desconec on arriba, no li puc contestar, em disculparà, però prenem nota perquè crec que és veritat que necessiten tenir la informació com a mínim en aquells tres blocs que estem comentant. D'allà en avall. Pel que fa a les obres, la veritat és que ara, si li dic que vam informar o no, no totes les obres que desenvolupem, sobretot les que tenen a veure amb pavimentació, que són... En aquest cas, havien de ser de més llarga durada perquè l'estructura del carrer, el fet de mantenir-lo obert perquè hi hagués la pujada i baixada, significava un treball més lent del que és l'obra de pavimentació així en si. Com vostès saben, perquè segur que ho han trobat a la ciutat moltes vegades, moltes de les pavimentacions les fem en cap de setmana justament per intentar que una vegada està obert, doncs afectar el menys possible. En aquest cas no es podia, per les característiques també del carrer i el fet que el tramvia havia de seguir funcionant en aquell moment quan les vam presentar o les vam preveure, però sí que hauríem d'intentar en aquests casos millorar la comunicació, i aquí li accepto i intentarem a la propera ser millors. I respecte al tramvia blau que preguntava sobre la... L'explicació, com es va comentar i va sortir en premsa i tal, són unes obres de renovació i de millora del tramvia blau. Està previst, si el pressupost és alt, és cert, està previst que sigui llarg, però també l'explicació i quan es tingui un resum, perquè el projecte és grandíssim, es farà públic, és que es tracta d'un tramvia que realment és molt més complicat del que sembla. ¿Vale? La informació que tenim i contrastada i tal, els que no som experts a més, és que és l'últim tramvia del segle XIX que queda en funcionament a Europa i és l'únic del món que a més de ser del segle XIX baixa en frenada. I això fa que el desgast sigui molt, molt elevat. És un tramvia que baixa en frenada. Els experts de la resta, sembla que els experts que han participat... Tres tipus de frens. Vale, sí. Jo, si volen, per un altre d'allò podem portar una informació o persones que puguin respondre exactament a cada... perquè no podem saber de tot. El que sí que els puc dir és que era un requeriment, vale? S'havia de fer... No és la primera vegada que es fa, com vosaltres saben.
i és que no... Els vehicles que es van adequar per circular per la via pública, que són els tres que circulen, números 5, 6 i 7. Perfecte, però els experts, ells consideren que és, que s'ha de fer, està demostrat, està documentat, està pressupostat, com s'ha fet tantes vegades, i si volen, vale, avui dia es pot demanar un punt de l'ordre del dia. Jo el que els demano és, primer de tot, com han dit l'associació de veïns molt bé, respecte, per mi i per tots, vale? I per als experts i de més, perquè estem intentant només fer la nostra feina. Segon, els recordo que a les normes de participació actuals, vale, que hem elaborat en aquest mandat, es pot establir un punt de l'ordre del dia a petició dels membres de la comissió de seguiment o dels veïns. I els recomano que si volen que portem un expert que expliqui el projecte, els demano, perquè nosaltres intentem fer la nostra feina. Com també ha dit molt bé l'associació de veïns, hi ha una bústia de queixes i suggeriments, perquè nosaltres no podem, hi ha coses que podem actuar d'ofici i coses que o no podem actuar d'ofici, o segon, ens va molt bé que vosaltres ens diguin el que passa. ¿Vale? Com després ja parlarem del tema de les obres que s'estan portant a terme actualment a Castanyer. I jo els demano a les entitats amb qui treballem, saben que som totalment accessibles i que ens agrada molt, fins i tot fem promoció de la participació i de la reclamació pública, perquè és el que necessitem per fer la nostra feina. Llavors, jo els agrairia que si volen que hi hagi un punt de l'ordre del dia sobre el tramvia blau, els demanaria això primer, que ho comentin amb les entitats que estan a la comissió de seguiment, nosaltres ho plantejarem allà, ho tindrem en compte, i com s'ha fet amb tantíssims temes, es poden convidar experts, es pot fer una explicació completa sobre aquest projecte. ¿Vale? De vegades s'explica millor o pitjor, després entrarem amb el tema que, més gran que ens ocupa avui, això passa en tots els mandats, amb tots els d'allò. El d'allò és que jo no he conegut ningú de cap grup polític, de cap servei tècnic que s'aixequi pensant en fer les coses malament pels altres. Per això els demano, primer, respecte a tothom que hi ha a aquesta sala, perquè això no ajuda a ningú, respecte per la gent que treballem, intentem fer la feina, millor o pitjor, això ja ho decidirem vosaltres quan es cullen els següents representants. I tercer, els demano molta, molta, molta participació. Els demano molta participació i moltes queixes, perquè això ens ajuda, perquè de vegades no ho sabem perquè no podem estar tot arreu. ¿Vale? I això ha estat perquè, de veritat, necessitem avançar amb els punts de l'ordre del dia, no és per vostè, sinó realment per poder fer les coses ordenadament. Següents preguntes, segon grup de preguntes, Roser Borrell. Jo volia parlar sobre els jardins de la Rosa Sabater, que són, crec, un mal de cap per tots els veïns. Hi ha una zona de gossos que està en un estat horrorós, hi ha forats, hi ha excrements, no es neteja, horrorós, tant a dintre del cerclat com a fora. Aquest és un dels problemes. El segon problema és el soroll, tant dels gossos com dels grups de joves, que a vegades hi passen tota la nit. Els estius pot ser tota la nit. Els trobes a les 9 del vespre i els trobes a les 7 del matí quan et lleves. Jo estic cansada de telefonar a la Guàrdia Urbana, no ve mai ningú, comprenc que no hi ha suficients efectius, però llavors què hem de fer els veïns? Perquè hi ha joves menors d'edat bevent. Puc continuar? Sí, perdona. Menors d'edat bevent. Posen la música a tope, altíssima, poden ser les 9 del vespre a les 3 del matí. I un altre problema del soroll també són els gossos, que no paren d'abordar. A vegades a les 6 i mitja del matí et desperten, a les 3 de la tarda estan bordant, a les 8 del vespre estan bordant i és insuportable. Llavors jo voldria saber què podem fer perquè això pari. Perquè a part de tot, jo crec que és contaminació acústica també. No hi ha ni un sol lletrero demanant respecte pel descans dels veïns. Jo ho plantejo. Vale. Tinc una pregunta per vostè. El document... No, que... és d'aquesta... Vale. A veure, jo... El seu nom és... Sí, Mariona o Maria.
Vale, Cabré. Ah. Vale. Sí. O sigui, jo venia també per la plaça, més que res pel manteniment d'aquesta zona. Està molt descuidada, hi ha sots, els bancs estan quasi ja desenganxats a terra, hi ha una font que està tota rovellada. Al costat del Pipicant hi ha un jardí d'infants. No? La valla on podem dir que és el Pipicant està plena de forats, els gossos petits passen per sota i se'n van a la zona dels nens. Quan plou, ara que ha plogut molt, allò és un, bueno, és un fangal. Hi ha unes escales que bueno, han desaparegut per la cosa de que fa baixada i llavors pues, la sorra tapa les escales. No? Després hi ha altres tres escales, que dos són normals i la tercera, com que ha desaparegut la terra, pues, és d'una alçada més alta. No? O sigui, jo el que demanaria l'alçada de que hauria de tindre aquella tela metàl·lica, que en realitat és una cosa metàl·lica, està tota bunyegada, està... manteniment més que res, jo vull dir la meva queixa i el que m'agradaria doncs exposar és això. Sí. Jo no tinc gossos, a mi m'encanten, però en aquest moment no en tinc, i jo el del manteniment del parc em sembla perfecte, però realment el soroll que t'impedeix dormir cada nit, sigui pels gossos o sigui pels grups de joves, jo crec que això és molt important. Molt bé. Doncs no sé si hi ha algú més que vulgui fer en aquest respecte a aquest tema concret. Ah, no, no. Altres preguntes vendran després. Estamos agrupándolas por tema. Doncs... Sí, no, aquí... A veure, no és la... No sé si vostès mateixes o algú altre ja ens ha fet arribar aquest tema. És veritat que aquí si troben problemàtiques de difícil solució, és a dir, volem trobar espais verds, a vegades espais verds amb les característiques que tenen aquests, que està diguem-ne, a tocar de tot un front de moltes façanes, de moltíssimes façanes, i diguem-ne, des del punt de vista de l'urbanisme, si se li pot dir així, creiem que és un guany poder gaudir d'un espai verd amb un espai molt reduït, però alhora molt, molt local. Després apareixen els usos, i no sempre tots els usos... Bueno, li dono la raó, els abusos. En aquest cas, aquests usos que són contraproduents pel que s'havia dibuixat o s'havia treballat la proposta. No? Jo crec que en aquest cas, i en el nostre cas a més, doncs, no és un... Vostès ho saben, som un districte que en tenim... un nombre no menor de parcs, en voldríem tenir més, però home, no som dels que estem en pitjor situació i no és la primera vegada que situacions semblants ens apareixen. Aquí hi ha dues línies que hem de fer treballar conjuntament. Una és aquesta millora del manteniment, en el que, com deia la senyora Cabré, i hauríem de ser capaços de poder-ho fer, de poder-ho fer ràpid. I l'altra segurament parlarà d'un cert redisseny, que aniria més en la línia del que la primera senyora feia esment. No? Haurem de plantejar-nos si podem tenir aquell espai obert de nit. Serà una mancança per tots, perquè al final tots voldríem que aquell espai pogués ser de gaudi responsable durant 24 hores, però ens n'adonem que moltes vegades no és possible. No? I que a dia d'avui, malgrat que hem de seguir treballant, em sembla que algun dels representants de l'associació de veïns em feia molt d'esment, no? El tema aquest de l'educació i de canviar una part important dels hàbits i aquest civisme, però a dia d'avui la veritat és que hem de seguir treballant, però no seria suficient. Per tant, hauríem de treballar aquestes dues línies, una línia de manteniment, diguem, de baix cost i de baix vol per mantenir que les coses estiguin en situació, i una altra que parli d'una certa remodelació, no d'un canvi molt radical, però sí d'una remodelació. I en aquesta mateixa línia jo situo un element que em sembla que ha sortit també sobre la reunió d'avui, però que sempre porta controvèrsia, que és la presència o no presència d'espais de Pipicant, no? Els espais de Pipicant, sobretot als usuaris nocturns, doncs tenen aquest element. Hi ha gent que jo, sincerament, jo no en tinc de gos
ni n'he tingut, eh? Però per tant segurament em falta sensibilitat respecte a aquest tema, però jo no sóc capaç d'entendre perquè algú té una necessitat punyent de que cada nit a les 3 de la matinada treure el seu gos a passejar. No ho entenc, però segurament li dic que em falta sensibilitat respecte a aquest tema, no? Però haurem de trobar la manera en què els equilibris siguin possibles. Però abans de parlar d'una remodelació i coses així que semblen com molt grosses i molt difícils de fer, no es poden posar lletreros perquè la gent que realment no entén que no poden tenir un gos bordant 3 hores... Això entra dintre de la part del manteniment que li comentava la senyora. No només això, sinó millorar. En alguns casos incorporem la presència d'agents cívics, persones que intenten generar aquesta bona actuació de les persones que en són usuaris. Ens funciona a vegades i a vegades no, segons la tipologia de les persones, les hores, que també passa això, hi ha vegades en què la gent doncs, no està en una bona situació en segons quin moment, etc. Però intentem diverses vies en la línia de buscar-li una solució de curt termini, una millora del gaudi i a llarg termini una millora de les condicions perquè a tots ens pugui ajudar. Amb el benentès que el que volem és preservar aquell espai verd pel barri. Aquest hauria de ser l'objectiu. No, per això, en aquest sentit. A vostès. Hi ha dues preguntes abans d'arribar al tema general, el tema de les obres. Dic general perquè és la generalitat de les preguntes. Juan Manuel Llorente. Sí, yo he puesto tres puntos. Uno de ellos es que hay muchas calles que han ampliado las aceras y hemos visto que al poco tiempo las aceras quedaban prácticamente como estaban antes porque están ocupadas por motos. Y yo diría que algunas calles incluso ha quedado menos espacio disponible en las aceras para los viandantes que lo que había antes. La pregunta era, ¿cómo van a regular o cómo lo van a hacer para que realmente las aceras queden ampliadas, que es lo que se pretendía? Ese es un punto. Luego había otro punto que era el tema de la limpieza. Cuando vas por la calle tienes que ir más pendiente de ver qué es lo que pisas que mirar a ver si te cruzas con un vecino para saludarlo, porque cada 2x3 te encuentras con excrementos de perros. También deberían de actuar. Y luego hay otro punto que creo que es importante, que es la regulación de los vehículos, patinetes eléctricos, ruedas eléctricas y dispositivos que están invadiendo las aceras. Algunos son prudentes y van a una velocidad adecuada a los peatones, pero otras veces te encuentras con personas que circulan a 20 y 30 kilómetros por hora y los accidentes cada día irán en aumento. Si no regulan para que estos patinetes o controlan la velocidad o buscan la forma de canalizarlo, va a haber accidentes cada 2x3. A nivel de la ampliación de aceras y el aparcamiento de motos, es verdad que las motos se pueden sentir más tentadas de aparcar y en general queda el mismo espacio que antes, lo cual parece no que sea incongruente. A veces menos por la forma de aparcar la moto y demás. En este sentido se está trabajando una política municipal que se pondrá en marcha pronto, ¿vale? Para un mayor seguimiento y a nivel sancionador para estos tipo de aparcamientos. A nivel de perros se está trabajando desde la creación de espacios para los, como hemos dicho antes, en cada barrio. Y una vez establecidos unos espacios donde puedan estar libremente sin competir a nivel de espacio de convivencia con otros colectivos, familias u otros, también habrá otras medidas, pero de momento, además, como siempre, volvemos a lo mismo, al tema de la educación, del civismo, etcétera, etcétera, y que son campañas que se van trabajando regularmente y que el ayuntamiento y que entre todos esperemos, o sea, deberíamos promover. A nivel de monopatines eléctricos lo mismo, también se está elaborando una normativa, también incluiría medidas sancionadoras, pero todavía no está lista.
Y eso es lo que le... Sí, un segundo, le añado una cosita y el señor pide la palabra. Yo ya diría un comentario respecto al tema de las motos. Es verdad, sabemos que Barcelona es una de las ciudades con mayor motorización de Europa. Me parece que alguna italiana nos gana, pero no sé en este momento, al menos lo que yo recuerdo de los números hace como mismo algunos años. También es verdad que no todos son igual de incívicos a la hora de la utilización de la acera respecto a la moto, pero también es verdad que no siempre tenemos todo el espacio disponible. Y en este caso, en muchas de las calles de las que disponemos espacio, en la calle Balmes se hizo hace unos meses y en otras calles se está haciendo, estamos intentando bajar las motos a lo que es la calzada, que es donde tienen que estar aparcadas, donde todos deberíamos poder, una parte importante, no todos, deberían poder aparcar. En este caso, aquí donde lo vemos, donde lo detectamos, tenemos una cierta capacidad de detectar dónde se produce y donde tenemos la capacidad de situarlas en la calzada, lo hacemos. Hay otras zonas de los barrios donde realmente es que no hay más espacio. La acera tiene el espacio que tiene y la calzada también ya está totalmente reducida. Pero progresivamente deberíamos ir consiguiendo que más motos pasen a calzada, con un escenario que no tiene que ser muy lejano, pero que yo creo que empezaremos a ver, que es que también muchos propietarios de motos se tienen que empezar a acostumbrar a que la moto tiene que estar también bajo tierra. Muchos propietarios de los coches ya lo hacemos de manera ya habitual. Yo, que hace algunos años, ya me verán que peino canas, cuando hablábamos de este tema, cuando hablábamos con los propietarios de los coches, siempre tenías una cierta dificultad a hacerles ver ese traspase desde la parte del espacio público al espacio más privado, que es el del parking, y ahora ya lo hacemos casi naturalmente. No está el 100% de los barceloneses concienciado, pero la gran mayoría lo estamos. Yo creo que los propietarios de las motos poco a poco tendrán que tomar conciencia que el espacio público es finito, cada vez más finito, porque cada vez, como decía también el señor, pues aparecen nuevos modelos de motorización y debemos intentar entre todos poder convivir. Las motos tendrán que empezar a tener espacio bajo tierra de manera importante para un número mucho mayor, porque si no, pues al final llegaremos a esta situación, que es un absurdo, y le doy toda la razón respecto a lo que usted comentaba, de que ampliamos aceras y demasiado rápido son ocupadas, son colonizadas, si me permiten la expresión, por las motos. No nos gusta, no creemos que sea el camino, y buscamos la manera, allí donde somos capaces, de darle solución en calzada. Había dos palabras, no sé si... El tema de las motos como el de los patinetes, solo he oído que el trabajo del ayuntamiento va en la línea de crear sanciones. Yo pregunto, y es un tema que yo soy motorizado, que reconozco que hay un problema y procuro no ponerla en la acera. Pregunto, ¿es cierto que se puede aparcar una moto en zona azul en batería? No. Pues ¿por qué a mí no me ha puesto la multa un guardia urbano? ¿Por qué no le ha puesto? No, es que le puedo asegurar, Caballero, esto... No, le explico porque tiene una cierta explicación, no sé el caso concreto, Yo no le vi aparcar la moto, no sé por qué el guardia de urbana no lo hizo y por tanto no le contestaré una cosa que no sé. No lo sé. Yo no. En este caso, como no llegaremos a ninguna conclusión porque no estábamos allí, estaba usted, los demás no estábamos, yo creo que no le puedo dar la respuesta, se la debería dar aquel agente de la autoridad en su momento. Yo le voy a contestar respecto a lo que este gobierno ha previsto y que en este momento no ha tenido la capacidad o no ha tenido el acuerdo de más grupos políticos para poder llevar a la práctica, que es generar zona azul para motos en calzada, por tanto, con coste, como usted está diciendo, y ir en esta línea que yo les decía antes, de que la moto vaya pasando a calzada de manera sostenible. Como no ha tenido la mayoría, no se ha podido establecer esta tasa, ustedes saben que eso se aprueba en el plenario municipal, pero al menos este equipo de gobierno tiene la voluntad de seguir manteniéndolo y en la medida de posible irlo implantando. Que haya zonas azules también para motos, evidentemente con un precio muy diferente al aparcamiento del coche, pero en esa línea se está trabajando.
Yo solo aclarar, antes cuando he dicho, no sé si se ha visto la diferencia, pero bueno, como hablamos de tantos temas, he dicho no que se estuviera preparando otras sanciones para motos, eso lo he dicho para patinetes, ¿vale? Es que se estaba regulando ahora. Las de motos siempre han existido y tienen más que ver con lo de limitar el espacio público. Exacto, aplicarlas. Entonces, en los se ha sido más laxo siempre en este sentido. Y ahora, pues cuando el principio, si quiere hacer cualquier gobierno que quiera hacer una política seria sobre cómo interfiere la moto en el espacio del vianán, ¿no? Del peatón, lo que tendrá que hacer es aplicar la normativa que ha existido toda la vida. Entonces, respecto al resto, la verdad es que ahora no tengo, si quiere, le mandamos por escrito el estado de cómo está avanzando la regulación de los patinetes. No, pero los patinetes no son vehículos motorizados. Por eso. Luego, no hay una regulación para los vehículos motorizados. No, no lo es, no. No lo es. No creo que la normativa habla de motos o ciclomotores. Sí, bueno. De potencia, ¿eh? Este es un tema bastante técnico y no sé si la hora que es no nos permite, ¿eh? Solo le diría que tiene una normativa desde el Ministerio de Industria o el Departamento de Industria de la Generalitat respecto a su posibilidad de funcionamiento. Otra cosa es en el espacio público cómo se comporta. Son dos cosas diferentes, ¿eh? Hay una normativa que evidentemente tiene que cumplir desde el Ministerio de Industria con toda una serie de parámetros y luego está la de cómo se comporta en el espacio público, que esto sí que es responsabilidad de este ayuntamiento. Sí, se lo decía por la regulación del ayuntamiento respecto a la circulación de los vehículos motorizados. No, caballero. Pero le estamos comentando que esta normativa, esta regulación se está desarrollando, se está trabajando para que sea posible. En todos casos, no le sé decir por qué a día de hoy el patinete debe hacer una cosa o debe hacer la otra. Lo decía la consellera antes. Intentamos saber de muchas cosas. Como no recuerdo cuál es el refrán exacto en el que dice que el que sabe de mucho no sabe de nada, no era este, pero era parecido. En todo caso, si le interesa, lo que sí que le podemos es dar la información detallada porque no la tenemos, no la conocemos, ¿eh? Gracias. En cualquier caso, si quiere, como he dicho antes, si quiere información más detallada, nos escriben, que es otra forma también de relacionarse con el distrito y se la podemos proporcionar. Entonces, yo sé que hay una mano levantada y que ha llegado Carmen, pero es que tenemos estas preguntas pendientes. Entonces, si tiene relación con alguna, pues me haces así, en plan, ya está preguntada. Si no, lo digo porque como hay personas que llevan aquí 2 horas. Una cosa molt breu. És evident que la Guàrdia Urbana recentment, els últims mesos, està sancionant les motos que estan mal aparcades. Jo ho he vist més que abans, cosa que va en línia amb el que vostè està dient, que s'està intentant que baixi de la cera, cosa que és molt lògica, molt normal, però que siguin raonables, això pot trigar una generació, potser que la gent ho entengui i realment sigui, o mitja generació, això ho sabem. Però jo pregunto, tal com en els bars i a les terrasses se'ls marca una línia i allà no poden passar, crec que hi ha una regulació normativa de les aceres, que no poden ocupar més d'un terç, no sé quant, sí, de la cera. Llavors, carrers com aquí, el que preguntarem, que va fer una cera fantàstica, l'amplada, no sé quina és, les motos ocupen més d'un terç. Tan complicat seria marcar una ratlla blanca com la de les terrasses dels bars. Jo parlo d'aquí al meu bar, no passi de gràcies, un altre dia, estem parlant de la nostra. Una ratlla blanca i a part allà, la conya, i el que es passa un centímetre, si pot la multa, ja està, és senzill. Jo, en aquest sentit, i per no per d'allò, sinó perquè això és una política pública, llavors jo prenc nota i comentaré. Sí, prenc nota i ho aportarem, gràcies per la suggerència, i ho aportarem al debat sobre aquest tema. I per últim, Maria Dolors Casadevall. La meva pregunta, he vist que quan han posat abans, ha sortit el semàfor del carrer Sant Màrius amb mandri o un pas de vianants. Jo el que puc dir és que ho he estat comprovant, o sigui, m'he estat allà
una estona, diferents hores, per mirar què passa. I un dia tindrem un disgust perquè morirà algú allà. Morirà algú i perquè és una cosa que no és natural. Totes les persones que venen de Capavo o que venen de Sant Màrius, quan arriben a Mandri, o han d'anar fins a la ronda del mig per travessar o han de tirar amunt cap al Clarimont per travessar. Què passa? Hi ha molta gent que, per exemple, el diumenge al dematí, fixeu-vos aleshores a les misses de la Pau, la gent gran travessa per allà, com que el diumenge més o més hi ha pocs cotxes, travessen pel mig. Però, esclar, el diumenge, com que n'hi ha pocs, també corren més. Això és molt perillós. És molt perillós. I jo he vist persones amb bastó travessant, inclús cuidadors amb cadires de rodes travessant per allà al mig. Em direu, home, és que la gent no és cívica i no va donar la volta. Jo us puc dir que hi ha moltes persones que els hi representa un esforç terrible perquè van amb bastó fer tot aquell trajecte, travessar i tornar enrere per agafar el carrer per poder anar cap a la plaça del Pau, per exemple. I això no ho dic així, a veure, he vist gent jove que travessa corrents, aquests no em preocupen tant perquè tenen els reflexes més ràpids, però de veritat us dic que un dia tindrem un accident i després qui serà el responsable? I em sembla que no seria tan difícil de marcar un pas de vianants i posar el mateix que hi ha allà a l'Institut de la Retina o un lloc d'aquests perquè es pugui travessar. Perdona, un segon. El ayuntamiento ha prometido exactamente un año que lo pondría. Porque esto se ha reclamado en el Instituto. Sí. Li responc, a més, bueno, ja ho sabia, el que no sabia era exactament quina fase. El senyor Jarem acaba de confirmar, aquesta actuació està programada, pressupostada i programada per aquest any. L'any passat es va fer la del carrer Maó i aquest any és segur, ja està confirmat que es farà aquesta. Jo pregunto, quan dieu, això està pressupostat, això està... A veure, no n'hi ha... Està bé que estigui pressupostat, però què vol dir? Que potser serà el desembre? O sigui, està dintre de l'any. Jo penso que aquí hi ha prioritats que quan està pressupostat s'hi ha de posar mans a l'obra. O sigui, no podem estar dient és que hi ha una llei, és que tot... Totes aquestes coses, hi ha coses molt complicades, però aquestes em sembla que un ajuntament ha de tenir uns recursos molt ràpids per poder solucionar això. Tant de bo fos tan fàcil com vostè diu. No, és que... Miri, aquí hi ha més d'una persona en aquesta sala que li podria donar, no jo, que jo sóc un neòfit, però hi ha gent que s'hi ha dedicat molts anys al tema aquest de les infraestructures a la via pública i li podria donar moltes explicacions. És un tema que té una certa complexitat. És veritat el que vostès diuen, és veritat que hi havia aquest compromís i la voluntat. Quan nosaltres, diguem-ne, remarquem des del govern, es remarca que ja està pressupostat, vol dir que ha passat una sèrie de fases prèvies que no són menors, que segurament des del punt de vista del ciutadà tenen poca visibilitat, però que en el cas nostre, que tenim les d'aquest barri, les de tota la resta dels barris i les de tota la resta de necessitats, doncs les hem de prioritzar, les hem de preparar, etc. En aquest moment, què ens falta? Ens falta, estem iniciant el projecte. Això per què serveix? Perquè vostè dirà, és que nosaltres el volem semaforitzar. Volem que aquell pas... Volen posar semàfor. Sí, que aquell pas sigui... Que aquell pas sigui el més segur possible, perquè també és veritat, tots hem vist alguna imprudència com les que vostè descrivia. No, és que n'hi ha... Les que vostè descrivia, segurament vostè mostra més que nosaltres, però també les han vist. Per tant, busquem aquesta manera. Això significa tota una sèrie de requeriments tècnics que s'han de complir. Evidentment, aquest semàfor ha de tenir la llum, ha de tenir unes condicions, etc. El projecte, tan bon punt el tinguem i el tinguem aprovat internament, és un tema burocràtic però que és molt important, a partir d'aquí el licitarem i el posarem en marxa. Evidentment no serà el desembre, però tampoc serà el febrer. Procurarem que sigui entremig, permeti'm la broma. No, però la idea és que ja l'hem iniciat. És veritat que ara hi ha una part que no és visible,
però l'estem fent i la idea és que a la major brevetat, complint aquestes fases, els hi puguem, el puguem passar. Dèiem abans que el de Maó, que el teníem en males condicions, el vam poder fer l'any passat i aquest any, Maó Mandri, i aquest any hauríem de fer, hem de fer el de Sant Màrius. Jo puc dir una cosa, no he dit res, però referent a això, que em sorprèn el que està dient vostè, quan en el carrer Ganduixer ens han omplert de semàforos, bicicletes, que això és el que volia dir. No hi ha ninguna normativa per les bicicletes, pel carril de bicicletes baixen motos, no hi ha ningú que tot això ho vigili, jo no sé. Les bicicletes sense casco, quan no d'això doncs, baixen i van per la cera i creuen com volen, i ens han destrossat el carrer Ganduixer, com sona. Jo prefereixo no entrar en el tema perquè hi ha persones aquí que han treballat molt i han presentat moltes preguntes que no tindrem temps de respondre i és un tema bastant llarg. Llavors, en un altre moment, si veuen la necessitat, fem també un tema especial. De que fan un projecte, realitza i després no hi ha ningú que tot això ho comprovi. Perquè és que li dic de veritat, si ve un autobús, ve una furgoneta i jo amb el cotxe, no passem per tres carrils. Els retrovisors es donen cops. Molt bé, però com li comentava, ho deixem per un altre moment. A part d'això, i abans d'entrar en el tema que ens ocupa, volia fer respondre també a molt breu, vale, i sense rèplica, a una de les demandes que ha fet l'Associació de Veïns, que han fet una presentació i ni tan sols els he donat les gràcies, això sí, almenys no sé quan estaven aquí, que és respecte a la pacificació. Ja portem un temps comentant aquest tema i des de l'Ajuntament de Barcelona el que ja, i des del districte hem fet les gestions per posar en contacte a l'Associació de Veïns, la de Comerciants i les entitats i veïns que estiguin interessats per mantindre una reunió durant el mes de març amb el grup de treball del programa de Superilles. Com deien els experts de l'Associació de Veïns, això és una paraula que espanta molt, però que s'han fet molts experiments amb tres mandats diferents, o sigui, aquest és un projecte que ve de llarg, i s'han fet moltes intervencions. Les intervencions poden ser molt diferents. El que sí, perquè ningú s'espanti, volia explicar que un grup tan expert com el de Superilles en pacificacions no el tenim a tots els districtes, perquè és impossible tenir els experts de tots els àmbits a un districte. I és per això que per projectes integrals es desenvolupin com es desenvolupin, el millor és comptar amb el personal que té la capacitat, la disponibilitat, no només a nivell tècnic, sinó també de suport a nivell de participació, d'ajudar el grup impulsor i de més, cosa que des de ja ens agradaria a tots els districtes, però evidentment seria una despesa pública que no tindria sentit i és per això que ens agradaria convocar, us podeu posar en contacte, qui vulgui participar, convoquem aquesta primera reunió, si es decideix i si es concreta alguna cosa, doncs a partir d'aquí el procés normalment es crea un grup impulsor que va treballant aquest tema en el seu cas. Vale. I ara ja entrem en el tema que ha costat una mica, jo em pensava que les altres preguntes serien una mica més ràpides. Primer de tot, jo he apuntat a la presentació que ha fet el Salvador, he apuntat alguns temes, ell ha comentat que vam fer efectivament una reunió, una convocatòria a veïns i veïnes per presentar el projecte el dia 27 de desembre. Ens agradaria i vam treballar molt per poder fer la convocatòria abans, però les circumstàncies polítiques no ens van permetre. Després ens van demanar que no ho féssim en període de campanya electoral. Finalment es va convocar el 27 de desembre i es va fer una presentació de les obres amb una assistència d'entre unes 50 i 60 persones, on es va explicar el projecte de remodelació del carrer Castanyer. En aquest projecte i en aquesta explicació es va comentar amb les persones afectades que van assistir
les qüestions circulatòries, demanem disculpes si no s'ha fet, l'esforç s'ha fet, no ho hem fet bé. A nivell comunicatiu, l'esforç es fa, com fa totes... Bueno, a nivell comunicatiu, és veritat que també és una àrea amb una afluència molt gran de persones que no són del barri ni del districte. Llavors, això fa, condiciona molt, vale? Això per una banda. Segon, també, i m'agradaria també demanar disculpes, de vegades no ens adonem, no? Amb les circumstàncies s'acumulen i tal, sobretot els comerciants que no tenen la capacitat d'enviar ningú abans d'una hora X del vespre, en què no hem mantingut una reunió concreta amb ells. Hi ha comerciants que s'ho poden permetre, tenen altres horaris, però hi ha realment comerciants que afectats per aquesta mesura i que els seus horaris no s'ho permeten i no tenen per què tancar els seus negocis per això. En aquest sentit, demanem disculpes i qualsevol informació, reunió que vulguin mantenir, estarem molt oberts. Aquests dies hem rebut, per persones que van estar tant a la reunió com no, hem rebut queixes, suggeriments. Agraïm molt el tarannà constructiu de tots ells. Hem estat observant molt, tant els consellers, els dos consellers hem estat observant cada dia, hem estat parlant amb les entitats i amb veïns, perquè tampoc no volíem prendre mesures correctives de les mesures que s'havien pres d'un dia per l'altre, d'un minut per l'altre, i no fer-ho bé tampoc, perquè això no ajudaria a ningú. Llavors hem estat treballant, també hem estat treballant amb la Guàrdia Urbana, i de moment tenim algunes noves propostes de senyalització, però que volem acabar de concretar. També la conversa d'avui ens ajudarà a recollir més informació i a tenir més dades. En aquest sentit, això, agrair els suggeriments que hem tingut, agrair també de nou a l'Associació de Veïns i Comerciants que ens van informar immediatament en quan van haver-hi incidències i donar la paraula responent a una pregunta concreta més enllà del que ja he dit sobre el... quina raó hi ha per al tall continuat de Sant Gervasi de Cassoles, aquesta per mi de tot el que passa és que, clar, com que ja havia sentit tantes, la resta ja havia sentit totes les preguntes des de fa uns dies, aquesta concretament també l'havia sentit, però crec que no, mereix una dedicació especial i per això també agraeixo que estigui el gerent. Estem tots aquí per recollir tot i fer les mesures que siguin més adients. Perdó, sí. El tall aquest de Sant Gervasi de Cassoles és provisional? Això és el que anàvem ara a explicar, perdoneu. Llavors, és que he parat un moment perquè avui no tinc aigua, no sé per què... No tenim. Gràcies. No tenim. No, avui no tenim. Porto més de dues hores, disculpin. Llavors, el tall continuat. En el seu dia, quan es van presentar les obres, és cert que es va parlar de les obres del carrer Castanyer. Evidentment, es van explicar les fases, es van explicar i es van explicar les qüestions de mobilitat per l'accés dels veïns, els seus pàrquings, els seus aparcaments. Es van explicar els negocis, els que eren presents, però l'accés als negocis, les raons de la priorització d'aquestes obres, es van explicar dins de no tenir davant l'expedient, però era una demanda que venia de lluny i és un carrer amb una pendent que ara es vol afavorir la mobilitat de les persones amb el terra que no rellisca, corregint una mica la pendent i tal, com ens van explicar els experts en el seu dia. Però a nivell de Sant Gervasi de Cassoles, a la informació no constava adequadament i aquell dia es va passar una mica per sobre més del que hauríem estat i demano disculpes en aquest sentit. Hi ha una raó per tallar Sant Gervasi de Cassoles que no és només per les obres del carrer Castanyer, però també per dues raons.
Llavors, per explicar la intervenció que es farà durant única i exclusivament 2 mesos, vale? Ens han dit com a temps màxim, no, el Sant Gervasi, que no, vale. Aquest punt. Vale, contestaré, vale. Us contestaré. Sí, sí, i tant. Aquest punt, concretament, ens han donat un termini màxim de 2 mesos. Passo la paraula al gerent, que té més coneixement tècnic i us explicarà. Sant Gervasi, Sant Gervasi. Sant Gervasi de Cassoles. Sant Gervasi de Cassoles, sí. No, jo no vaig poder assistir per temes personals a la presentació que es va fer a finals de l'any passat del projecte. Em comenten que en aquell moment es va parlar de la necessitat d'aquest tall. Segurament no el vam saber explicar prou bé, però va aparèixer. En tot cas, aquí hi ha dues raons per les que es necessita a fer possible aquest tall. D'una banda, tenim que la zona en la que estem, de la que estem parlant, ha patit una degradació important d'una part de la llamborda. Aquest element sol no necessitaria el tancament, però sí que, aprofitant que fem castanyer, millorarem el que és la base d'aquesta part de la llamborda i la substitució de les que ja estiguin trencades. Insisteixo, aquest fet sol no hauria de permetre. Hi ha una segona raó, que en aquest cas els que ja hi siguin més a prop hauran vist, que és que hi ha una part de les maniobres que han de fer a l'obra del carrer Castanyer, una part de la maquinària més pesant que està fent part del treball, no la pot fer en el propi Castanyer i utilitza el que és aquell àmbit més davant del que serien les escales d'aquí mateix, d'aquí al darrere. Aquestes són les dues necessitats que hem tingut. Totes dues les hem planificat en el temps perquè ens sigui possible que al voltant, parlem de 2 mesos, vostès saben que una obra a vegades doncs es complica més o es complica menys, però la nostra idea és que en aquest temps siguem capaços, d'una banda, de que pugui avançar l'obra del carrer Castanyer, perquè la maquinària pesant doncs ja s'hagi distribuït més enllà de Teodora a Madrid, i de l'altra puguem fer la substitució d'aquesta llamborda que s'ha bombat, ho han vist segur vostès, i que és perquè segurament doncs el ferm, el que l'aguanta, doncs no està en les millors condicions. Totes dues coses haurien de fer possible que d'aquí 2 mesos aquest treball estigués acabat i poguéssim tornar a obrir a Sant Gervasi de Cassoles. Un segon, perquè ha sortit la noia, em sembla, no? Quina? A mi, si em permet, bueno, digui. Dicen ustedes que la obra de la calle Castanyer puede durar un par de meses. No, un par de meses, vale. En cualquier momento se puede producir un accidente en la confluencia de Castanyer con Teodora Lamadrid. ¿Por qué? Ha puesto unas vallas que cortan totalmente el acceso, la bajada de Teodora Lamadrid hacia abajo, hacia la plaza. En este momento están trabajando las obras en la mitad de la calle hacia arriba. Y esas vallas interrumpen el tráfico de los peatones. ¿Qué es lo que ocurre? Un niño, una persona mayor, se mete en la calzada y en cualquier momento puede haber un accidente. Se lo comuniqué así un día a una persona que parecía el encargado de obra. Le dije, desplácela usted hacia arriba 1,5 metros, nada más. Evitará que la gente se meta en la calzada. Puede producir un accidente en cualquier momento. Se lo comuniqué a la Guardia Urbana el viernes pasado, cuando estaban aquí. Le dije lo mismo. No han hecho nada. Es un problema de un accidente que puede ocurrir mañana por la mañana o esta noche. Por favor, ¿qué vamos a hacer ahí? Perdone, para situarlo. Las vallas están en Teodora Lamadrid, ¿eh? Vostè sí? No. En Castanyer. Però més que a Teodora Lamadrid. Estan en Castanyer i corten, ja. Totalmente la acera de bajada lateral derecho. Corten, sí, totalmente. Sí. Han puesto unas señales diciendo pasen ustedes por aquí, suban para arriba, bajen para abajo, unas cosas no normales.
En cualquier momento, al inicio de las obras, las máquinas estaban justo allí. Sí. Consiguiente, no había otra manera de actuar. Pero en este momento están 30 metros arriba. Sí, están justo entre la mitad y San Gervasi. Corta la circulación hacia abajo de los peatones. No les cuesta nada, es un trabajo de media hora. Bueno, yo no lo sé. Yo no soy el que está siguiendo la obra y no le puedo contestar. En mi experiencia personal, son para moverlas, no para que permanezcan estáticas. Sí, justamente voy a contestarle en la línea de lo que usted está diciendo. No hago el seguimiento de la obra. Los municipales que estarán vigilando las obras, al jefe de obra, a quien sea, al encargado, que es media hora. Y el accidente puede ser minutos. Unos niños que bajan corriendo, se cruzan y se meten en la calzada. Por favor. Responga aquesta, sí? Acumulem. Perquè jo el que faré és una exposició més gran. A la Guàrdia Urbana li pedim que bajaran i que lo miraran. No, ahora le respondo. Yo en todo caso ya le digo que no estoy haciendo el seguimiento a diario de la obra, pero le puedo intentar contestar. Hay una parte de la obra que tiene que ver con los colectores. No sé si es el caso en este sobre la ubicación de las vallas o no. Yo diría que tiene posibilidades de que sea así. Entonces, hay una parte del colector que se tiene que hacer, se tiene que ir abriendo, digamos, o se tiene que ir renovando, no sé exactamente lo que están haciendo en este punto, para hacerlo, que los dos puntos tengan la mejor condición. Pero en todo caso, si no es necesario, yo le insisto que yo aquí sí que no quiero ponerme firme respecto a la necesidad o no. Yo tengo una queja. Espera un segundo, déjeme acabarse, por favor, y entonces luego... Si no es necesario, y permítame que lo ponga en este condicional, porque no soy el que la sigue y, por tanto, no le puedo asegurar que no sea así, mañana mismo los técnicos del distrito están aquí presentes, han tomado nota y lo podrán subsanar. Insisto, si no es necesario, si no, intentaremos mejorar el espacio para los peatones en ese ámbito. Metro y medio, nada más. Está claro, está claro. La petición está clara. Lo que también le digo es que depende de la función que esté haciendo, que yo no se la sé decir. Yo, lo que mi queja es que eso se lo comuniqué a una persona, no sé si era el encargado, pero no estaba por allí, parecía que mandaba mucho. Me dijo, ni caso. Luego vi a tres guardias urbanos que estaban aquí el viernes de la semana pasada. Todos estaban regulando el tráfico, no podía bajar. Tampoco hizo nada. Claro, muchas gracias. Ya hemos tomado nota, ¿vale? Y lo comentaremos. Creo que Salvador quería... A mi m'agradaria aclarir un parell de coses. De fet, tres. L'exposició que jo he fet abans es divideix en tres punts. Un és la informació que s'ha fet, que s'ha donat al veïnat, el que s'ha enganxat a les escales del veïnat, on s'informa del canvi de direcció de Bisbes i Villa i Reus, que només diu això, és a dir, no explica per on has de passar o què has de fer. I és l'única informació que hi ha. Però a part del tancament de Sant Gervasi i Cassoles, que tractaré al final, hi ha la mobilitat per aquests carrers canviats de direcció. Hi ha molt poca informació, però com que s'han fet encarats amb carrers que no han canviat de direcció, és a dir, tant Reus com Bisbe Sivilla, surts al carrer Muntaner i trobes amb el carrer, amb la circulació que prové de Bisbe Sivilla pel mateix sentit. I no hi ha informació, perquè no n'hi ha, l'única informació és que no pots girar, no pots tirar recte per Sant Gervasi i Cassoles cap a dalt, no pots, has de tombar cap a l'esquerra si vens per Reus, i com saps que has d'entrar a Reus? Un de vostès ha fet una pregunta que jo m'he oblidat d'explicar abans. Diu que hi ha un miler de places d'aparcament en aquesta zona. Bé, jo en conec dos, no sé si són un miler, però els dos sumen més de 400 places de gent que entra i surt cada dia, que estan per sobre... Vale, no dic que no, no dic que no, dic que jo en conec, dic que jo en conec, eh? Aquests pàrquings, tots aquests pàrquings estan per sobre de Reus,
El primer dia el que es va trobar, el que va voler entrar, és que va tenir que donar una volta increïble. Aquest ha après, sí, i tots els que provenen d'altres zones del barri no han après, no poden aprendre. Falta informació i falta guàrdia urbana. No pot ser que la gent vagi en contradirecció, entri en contradirecció per dins de Sevilla, no passa per Reus perquè és al revés, i que no estigui la guàrdia urbana, que no ha estat mai, cap dia, ni el primer, van estar a Sant Gervasi i Cassoles, però no pas a Montaner, Bisbe Civil. Perdó, que no m'he enterat al final. Sort, sort que t'han contestat d'ells, eh? Sort que t'han contestat d'ells. Sí? Vale, un dia. Un dia, perquè un dia, eh? No, no estaven informats. Bé, a veure, això si voleu és una anècdota, però li van preguntar què feien i ens van dir que això és una cosa de l'Ajuntament i nosaltres no tenim nada. Perdó, estaven més sorpresos que jo. Sí. No, jo a dos urbanos, en Sardell de Cassoles, el dia 1, quan va començar el tema, un em diu que el tant és provisional i l'altre diu que és definitiu. L'altre? Un em diu que és provisional, l'altre diu que és definitiu. Definitiu. Val, la informació ja és interna, també. És a dir, això ho feu-vos-ho mirar, perquè els cartells, mira, sobre els ciutadans, que ara, els pobres urbanos que vieu allà, que no sàpiguen el que han de dir, que aquí dels dos li deia mentider. O mal informat. No, no, és veritat. Millor no dir-li a cap dels dos. Segurament els hi faltava informació, però mentider... És la voluntat de mentir. Jo crec que cap dels dos volgués. Però el que faltava informació és veritat. I també és veritat de que quan ens arriba a nosaltres, com a organització, com a entitat, i a l'associació de veïns, la informació de que està passant alguna cosa i que hi ha una certa inquietud, el que ens diuen és la informació que ens ha arribat és que això és una prova per pacificar el carrer, cosa que vam negar-ho nosaltres mateixos, això no podia ser. Però això és la informació que donaven, sí. I la donava algú, i aquest algú, sí. Jo no sé qui és, però aquest Salvador. Algú és la informació, el gerent. Ah, sí? Segurament el gerent. Bueno, en fi, no puc dir res ara. Bueno, com que segurament el gerent? Sí. Passem la paraula, si et sembla. Sí. Vale. A veure... Ah, no... Perdoneu, s'ha colat. Senyor Pedro Barbeito. Aquesta és la informativa que ha dictat el propi Ajuntament. Diu que el carrer Sant Gervasi de Cassoles estarà tallat en pas exclusiu per veïns i serveis. I el primer que s'ha fet ha sigut tallar completament el carrer. Amb unes New Jerseys i amb unes... Sí, sí. I amb unes tanques. Per tant, això ens ha fet sospitar tots els afectats, que són molts, que aquí hi ha, i perdoneu, sobretot alguns, perdoneu, sembla que hi ha un joc brut, no? Que amb l'excusa de les obres d'aquest carrer s'està aprofitant per peatonalitzar aquest tram de carrer impedint definitivament la circulació de vehicles en tot el que això comporta. Les proves és que s'han posat semàfors nous al cruce de Bisbe Sivilla, que malgrat que la senyalització és de color groc perquè és d'obres, està posada d'una forma com a molt definitiva i únicament s'han deixat algunes senyals i semàfors també tapats amb uns plàstics per vestir el nino. Però les obres del carrer aquest no afecten en absolut, no afectarien en absolut, vull dir que es podrien fer perfectament sense afectar la circulació de vehicles pel carrer de Sant Gervasi de Cassoles. Perquè la claveguera, el pou de connexió de la claveguera està 5 metres i mig per sota de la línia de façana de Sant Gervasi. I les obres d'urbanització estan fetes 7 metres i mig per sota de la línia de façana de Sant Gervasi de Cassoles. Les reparacions del paviment, de les llambordes que estan en mal estat, no justifiquen que en 2 mesos estigui tallat aquest tram de carrer. Per tant, si això és un experiment de que això sigui tancat per sempre, jo voldria que quedés constància de que hi ha molts veïns que estem aquí molt afectats i que estem en absolut desacord. Per què? Jo no sé si els tècnics del districte s'ho han mirat, però per aquest tram de carrer passen, hi ha una intensitat mitja diària de vehicles de 7.000.
Quant? 7.000, ho tinc aquí en un plan. Vale? Són 5.000 que pugen per sota i 2.000 que s'incorporaven al carrer Reus. Per tant, són 7. Si aquests vehicles després s'han d'incorporar a Muntaner, Muntaner l'ofegarem. Perquè Muntaner està ara, aquests dies, pot ser per la indecisió de la gent que no sabem per on passar, sí, però ens trobem que com que hi ha gent que es fot en un carrer que no toca i després ha de recular, l'estem col·lapsant. Jo no sé si això, després que sapiguem per on hem de passar, continuarà passant. Però és que aquest és un carrer que es queda amb un carril de circulació al llarg del dia, eh? Un només. Res més. Vale. La resposta ja consta perquè està gravada i tal, però la resposta li puc assegurar que no hi ha cap joc brut i no hi ha cap objectiu de tancar el carrer a la circulació. Vale? No està contemplat i no és la idea. Vale? El que hem explicat és el que hi ha exclusivament. Al marge d'això, com que ha ampliat la pregunta, el volum de circulació d'aquest carrer, si es treballa en el seu dia una pacificació, haurà de baixar, perquè un carrer amb 7.000 cotxes diaris no és una pacificació exactament. Però cap carrer que tingui, que suposi un accés, vale, a aparcaments privats, mai no serà tancat completament. Això per començar, mai, en cap situació. No, ara hi ha accés a tots els pàrquings privats, el que no s'ha fet bé la senyalització, no s'ha fet bé la comunicació, podem admetre tot, però no hi ha ningú que no pugui arribar a la seva plaça d'aparcament. Llavors, això, en qualsevol cas de tall de pacificació total d'un carrer, això no passa. Això per començar. Si en el futur, que li puc ben assegurar per als terminis, és totalment inviable, es talla el carrer a la circulació, sempre quedarà, com ha passat a la resta de carrers pacificats de tota Barcelona i de qualsevol ciutat, l'accés per als veïns i per càrrega i descàrrega, perquè s'ha de facilitar l'activitat amb tota l'àrea. I en aquest sentit tenim exemples, i un dels exemples més importants que podem trobar al nostre districte precisament és el carrer Major de Sarrià, perquè jo no sóc ni tan gran ni tan jove, però el recordo com una via principal. Allà no hi ha 1.000 places de pàrquing. No hi ha un Mercadona. No hi ha pàrquing. Tu el compares moltes vegades i no s'esplen res. Però ara s'està fent la pacificació de la part de dalt, es començarà aquest any, i allà hi ha un mercat. Sí, allà sí. Vale. Però bueno... Jo que deia, o volia dir, sí, és que els 7.000 vehicles que passen per aquí cada dia han de passar per algun lloc. Evidentment. I que la nostra preocupació és què passarà quan passin per aquest altre lloc. Vale? Aquesta era la meva pregunta. Això, com li comentava... Si ja em dieu que aquest tanc no serà definitiu... No. No serà definitiu. Bueno, millor. Jo el que us demano, en aquest moment, ara, és que demà l'obriu. Perquè no és necessari que estigui com està per les obres. Perquè les obres que es fan en aquest carrer no afecten a Sant Gervasi de les Obres, excepte la reparació del paviment. Que la reparació del paviment és qüestió d'una setmana tirant molt llarg. Al final de l'obra. Vale? A final de l'obra. Perquè si la fan ara, si la fessin ara, el moviment d'aquestes màquines pesades que diuen que hem de girar aquí dalt perquè si no la poden girar, el tornaran a fer molt bé. Vale? Per tant, quan estigui l'obra acabada, que vinguin aquí que ho arregli. De la mateixa manera que es va tallar el trànsit, quasi al carrer, mentre es va fer, que no es va arribar a tallar del tot. Exactament, jo... senyor Terra. Vale? Vale. Jo per la part, igual que li he assegurat que, no, que el tall no és definitiu, jo no li puc, que em correspon per la decisió, bueno, no la prenc jo sola, però decisió política, ara mateix no puc complaure la seva demanda d'obrir ara mateix al carrer Sant Gervasi de Cassoles perquè no tinc la informació no, i les especificacions tècniques de com està la situació a dia d'avui. Llavors, aquest tema, si li sembla, seguim. Nosaltres
seguim recollint la informació i estudiarem la seva demanda, la recollim i l'estudiarem. Ara mateix no li puc respondre en aquest sentit. Associació de veïns? Sí. Lluís, gràcies. De fet, només vull remarcar i reivindicar el que s'ha dit amb la part que ha llegit i que ha escrit el vicepresident de la mesa en aquest punt, precisament, que el veí també ho comentava. Demanem l'esforç màxim per tornar a obrir el més aviat possible el carrer, encara que això costi sobrecostos, encara que sigui un esforç de mobilització de gent, però ho exigim. No cal. Eh? Com que no cal? Sobrecostos no cal. Bueno, no ho sé, si ja... Home, es pot fer ben fet? És igual. És igual. No estalviem una pesseta per continuar patint, però per favor, els veïns estem patint i molt. Penseu que és un desastre total. El carrer Muntaner cada dia bloquejat. No pot ser. Per tant, com a associació de veïns ens agafem també amb aquesta idea i ho demanem enèrgicament. Gràcies. Josep Maria Mora. Tots són relacionats. Bueno, sobre el mateix tema, vull dir, el que passa que hi ha pàrquings més avall que tenen que sortir i clar, per anar, per exemple, pujar per el carrer Balmes, hem d'anar fins al carrer Mandri i depèn de l'hora que sigui està tot col·lapsat. O sigui que espero que això sigui provisional i no definitiu. Encara que dieu que és provisional, però... Jo, sí, hi ha que pensar en tothom, perquè per abans, les hores... jo tinc el pàrquing allà al carrer, a la plaça Frederic Soler, que abans podíem sortir d'allà cap a Balmes. Ja, quan es va arreglar la plaça del mercat, ja, per allà no havia sortida. O sigui que la sortida és pel carrer Sant Gervasi. I si has d'anar a buscar Sant Joan de la Salle, ja em diràs la volta que has de fer per anar a buscar Sant Joan de la Salle. Vale. Jo reitero que no és un tall definitiu. És... I anava dient a la gent, perquè molta gent li va demanar, que allò era definitiu. Si això... estava mal informat és una altra història, però l'angoixa i el neguit que ens ha posat al cos va ser per això, perquè deia que era definitiu. I si són dos mesos, val, jo entenc que hi hagi dos mesos i desviaments que els fan anar a la plaça Espanya. Això es passa a tot el món. Però si és definitiu, s'ha de saber, perquè potser va la cosa, hem de prendre uns altres accions que és penjar-los i culpar que arribi que no és definitiu. Així de clar. I aquest senyor de l'associació exigeix que es torni a obrir aquest Sant Gervasi de Cassoles i jo exigeixo a nivell personal que es torni a obrir el Sant Gervasi de Cassoles perquè acabin les obres i que es restitueixin els sentits de circulació de Reus i de Bisbe Sivilla que funcionava, perquè fa una espècie de retorn del voltant de la Vila Florida que és una cosa molt normal. Això ho té assegurat, sí. Vale, gràcies. Raimon Duran? Ah, vale. No, ja està, no? Ah, perdona, no, que m'he saltat el paper d'abans, no, sí. Mira, ja està. Perdoneu, és que hi ha les hores. Vale, sí, sí, sí. Sí, ho sap. Sí, sí. Sí, sí. Vale. Carlos Parelló. Vostè està dient que obriran d'aquí dos mesos el carrer Sant Gervasi Cassoles i aleshores deixaran també el carrer Reus en direcció com estava o no? Sí, el deixarem com estava. Sí, és que els mateixos urbanos del primer dia que van estar dues hores van dir que no. Vale. Demano disculpes. Demano disculpes per la confusió, però no, si vostè, jo m'ho crec, però jo no puc. Està segura vostè que el tornaran a posar igual? Jo encara que no era allà, que no sé qui era aquest urbano tal, assumeixo, demano disculpes per la confusió, però reitero que es tornarà a deixar com estava. Molt bé, gràcies. Ampa de la Salle Bonanova. Ja ha marxat. Vale. Carlos Herrero. Ha marxat. Comunitat de propietaris de Muntaner 555.
i altres números? Ho ha dit tot aquest senyor han anat sense gastar calés. Sobretot... Ah, vale, sense gastar calés. És que si no queda gravat. El president de Baranabassi ho ha dit, aquest senyor també ho ha dit, aquest senyor també ho ha dit, tots venim amb la mateixa queixa. Jo represento 52 entitats, o sigui, vivendes, i 380 places d'aparcament del carrer Sant Gervasi i Cassoles. O sigui, són infinitat de persones que estan en desacord completament amb el tall d'aquest carrer. I jo quedo sorprès, vinc ara i veig l'Associació de Veïns de Sant Gervasi que proposa pacificar el carrer. Vale. Mentre es pacifiqui el carrer, una cosa és pacificar, baixar el trànsit, l'altra cosa és tallar-lo. O sigui, no. El carrer no quedarà tallat. Sí. Vostè assegura que no el quedarà tallat, Sant Gervasi de Cassoles? Torno a reiterar, Sant Gervasi de Cassoles no quedarà tallat ara, però és que no es pot tallar mai. Vale, perfecte, o sigui, la pacificació d'un carrer no té res a veure amb tallar-lo. Perfecte. Una altra cosa, la Llamborda està malament perquè hi havia una formigonera que va entrar, però jo els hi aconsellaria, com a ex-tècnic municipal durant 30 anys, que la canviessin a l'última setmana o les dues últimes setmanes d'obra, perquè els camions que passaran la destrossaran, això segur. En aquest tema li contesto molt ràpidament. Un, no només és la formigonera, perquè evidentment una IMD de 7.000 vehicles, com bé deia el Pedro, que d'això en sap molt, té conseqüències. I volem que, ja que ho fem, siguem capaços de donar-li la idea, que és la que estigui tot a la mateixa d'allò, al mateix nivell. Però li dic, parlem de dos mesos justament perquè les obres fins a Teodora la Madrid han d'estar acabades, ens n'anirem de Teodora la Madrid fins a Buscarons i després a l'altra banda de Balmes per acabar el carrer. No, perdó, aquestes s'estan fent en paral·lel i quedaria el tram central. Per tant, d'aquest àmbit l'obra, permetin-me l'expressió, sí, desapareixerà gairebé, no diré totalment, però bastanta part. Per tant, serem capaços que el material el puguem incorporar per la banda de Balmes, segurament serà més fàcil que per la banda de Sant Gervasi de Cassoles. Per això, una vegada l'obra, el treball, la tasca que s'ha de fer a Castanyer en l'encontre amb Sant Gervasi de Cassoles estigui exaurit, és quan farem, evidentment, la substitució de la Llamborda i tot el que llavors comporta. Llavors, això es pot obrir aviat? Quan estigui l'obra de Castanyer, no està l'obra de Castanyer. Vale. Es pot Castanyer, Castanyer tocant a Sant Gervasi de Cassoles. Sí. Jo prefereixo obrir Sant Gervasi. No es pot fer fins que aquest tram estigui fet, que és quan no tornaran a passar maquinària pesant perquè hi ha àmbit. És el que estem dient el mateix, encara que no ho sembli. De moment estan accedint per sota. Sí, una part sí, però quan la maquinària ha d'entrar i sortir, per allà, per la banda de Sant Gervasi de Cassoles. Senyor Eduard Comadran. Bueno, jo només volia comentar, jo visc aquí al costat, fa més de 25 anys, molts de vostès segurament porten uns quants anys també, més que jo, visquem aquí al mateix barri. Quan vaig venir a viure aquí, al carrer Sant Gervasi i Cassoles, ja era un carrer pacífic. Llavors passaven cotxes. Llavors, quan es van fer les obres a la plaça Bonanova, la remodelació Montaner, llavors va començar la guerra. Quan va venir Mercadona, llavors va ser la batalla total. Clar, ara han comentat un pas de vehicles de 7.000 al dia, jo ho visc just al damunt, és una animalada. N'hi ha dies que per fer aquest tram de Bisbe Sevilla fins a Figueres trigues 15 minuts. 15 minuts en cotxe. Caminant, 2 minuts. Val. És que em preocupava que parlés caminant. Per això li preguntava. No, en cotxe, abans del tall. Evidentment, jo estic a favor, que comentava l'Associació de Veïns, de pacificar, tornar a pacificar Sant Gervasi de Cassoles. Perquè realment, un volum de cotxes com està que estava passant fins ara és una animalada, però és que vivim
al davant. Llavors, realment, doncs sí que prevo que es facin les actuacions per pacificar aquest carrer, perquè no té sentit que tants cotxes venen només per Mercadona, el volum de cotxes que arriba a passar és immens. I els embussos que es formen cada dia són importants, sobretot a l'hora de divendres per a tardes o dissabtes al matí. Només era per això. I llavors comentar, clar, durant aquests dos mesos que poden durar les obres, evidentment el gir de Bisbe Sivilla a Muntaners es creen grans embussos perquè els hi venen cotxes per davant. No sé si es pot fer un canvi també a l'altra banda de Bisbe Sivilla temporalment mentre duri aquestes obres. Això guardem també la suggerència per analitzar tot conjuntament, perquè ara començar a donar respostes de coses tan, canvis tan concrets i tal. Per una altra banda, doncs si està interessada en la mobilitat d'aquesta àrea i el tema de la pacificació i tal, evidentment el tema de treballar està obert a tothom. L'associació de veïns ho està treballant molt bé, tenen aquesta comissió, o sigui, cadascú a la seva, pel seu compte, contactant amb ells, unint-se al grup que es creï per parlar d'aquest tema, això ja, cadascú. Al nivell de, de vegades hi ha agents, no? Agents privats o públics dins d'un espai que generen molt de tràfic, com seria el cas, vostè comentava, el Mercadona, que en el moment de treballar les pacificacions, evidentment són un dels principals convidats a aquests espais. Us ho dic perquè jo he viscut tot un procés de Superilla, el de les Corts precisament, i perquè es faci una idea, no hi ha només un Mercadona, el que passa és que és veritat que no afecta el seu pàrquing les zones pacificades, però hi ha un Mercadona molt gran, sinó que un dels actors principals a la taula era el Barça. O sigui, estem parlant ja de volums bastant importants en els dies que toca, això també és cert. Llavors, quan es parla d'aquestes coses i aquestes especificacions, evidentment es té en compte tothom i s'ha de parlar amb tothom. A part de que, reitero, no es talla res, no es talla... Vale, qui vulgui, que estigui preocupat i tal, pot anar a veure altres exemples i veure que els carrers no es tallen, sinó que es redueix, es dissuadeix, vale, es fan coses concretes per fer una dissuasió sobre la gent que no és de l'espai, que no ho faci servir com a artèria principal cada dia. Vale? Llavors, ara ja hem de començar a tancar i quedava precisament només... Queden dos, a veure si encara estan. Manuel Duran. Si pot ser molt ràpid. Sí, jo vull dir una cosa, és que jo estic a l'altre costat de Bisbe Sivilla, no d'aquí, d'allà, i justament no sota la finestra de l'altre. Però al meu dormitori hi ha uns contenidors de sobreria que venen a descarregar de passar la mitja nit. I això, francament, de pacificació no té gran cosa. I una altra cosa és de que si el problema de les motos que es deia abans, hi ha moltes places buides del costat de Muntaner baixant a l'esquerra, places, i en canvi la gent els hi agrada aparcar les motos a sobre el passeig. O sigui que no és que falti espai, és que la gent vol aparcar i encara com no pugen amb el moto l'ascensor i el pugen a casa seva, perquè... Home, no estaria mal. Fa nosa. Però és sí. Que des de l'EGU volen deixar-lo just al costat de la botiga. Molt bé. O sigui que... Doncs això ens ho mirarem, perquè ara mateix no comptem amb la informació. Venen aquests camions a buscar l'escombraria aquesta, que és passat mitjanit, sí. Que francament això només... A més, tallen el trànsit. Clar. I allà s'arrema un follon i ja abans d'aquest canvi que s'ha fet tan interessant com s'ha vist aquí, ja hi havia trucades de bocina a la mitjanit i després de mitjanit, perquè la gent es posa nerviosa, perquè com que
el carrer Muntaner queda completament ple, llavors no poden passar. I per tant, torcs de cocina és una cosa constant, a qualsevol hora i a qualsevol dia. Ara, sí, bueno, hi ha una altra encara abans, si encara hi és, Vanessa Medina. No, doncs la Carmen. Moltes gràcies per deixar-me col·laborar, no he vingut abans perquè estava treballant. Una cosa que vull deixar clara és que tampoc he tingut la informació que em correspon com a... Però tu estàs aquí, Salvador, jo me'n vaig enterar de casualitat. A mi ningú m'ha comunicat des de l'Ajuntament que jo sóc seguidora, tu ja ho saps, no? Estic a la comissió de seguiment de que avui hi havia això aquí. Me'n vaig enterar de casualitat. Aleshores... El què? El Consell de Barri? El Consell de Barri ja fa temps que es va convocar. A mi no m'ho ha comunicat ningú. Llavors jo sé el que dic. A mi no m'ho ha comunicat ningú. Des de que el Gavi va deixar de ser el comunicador, jo no rebo cap comunicació. Jo no la tenia que rebre, però la vaig rebre. Bueno, d'acord, però tu l'has rebut i jo no, llavors jo explico el meu cas. I una altra cosa que vull dir és que la pacificació del carrer de Sant Gervasi de Cassoles no pot ser a costa de camp i de Sant Màrius, perquè clar, què passa? Que els que pujaven per General Mitre a Sant Gervasi de Cassoles ara ens giren per camp i ens embossen, camp i Sant Màrius, que són igual d'estrets, hi ha uns embossos tremendos amb camions i amb de tot que hi passa allà, unes pitades impressionants, però que tot el rato sona el claxo. Una altra cosa que s'hauria de mirar és si està permès donar aquestes bocinades durant el dia i fer malbé la gent que viu a casa seva o que treballa. Perquè jo treballo aquí al davant, a Bisbe Sivilla Muntaner, i amb tot aquest embús que no pot tragar el carrer Muntaner perquè és els que baixen més, els dos de Bisbe Sivilla, que li han fet tragar tres coses, no podem relaxar. Jo treballo en un despatx mèdic, no es pot fer la feina, no es pot fer la feina. I això que hi havia guàrdies urbanos, un dia un ratet. No sé, que es posi mal a les bocines. I sobretot això, que la pacificació d'un carrer no signifiqui el malestar redoblat dels altres. Perquè obres les finestres del carrer Camp i Sant Màrius i només, en lloc de ventilar, només tens que fum de cotxes. Això és que se tenga en cuenta. Perquè quan puges de Mitre som els primers, perquè a Muntaner no poden pujar. Però jo, permeta que em pregunti una cosa. A on van? Perquè no en tinc ni idea. No és la mateixa ruta que... No en tinc ni idea, Salvador, però això ho notem ara. Han de tirar cap a Madrid. No. No els hi queda més. Escolta, la gent que pujava per la ronda de General Mitre agafava Sant Gervasi de Cassoles. Sí. Bueno, no sé com s'ha pacificat o no. I podien pujar cap a la sortida 7 o cap allà. No ho sé, noi, la qüestió és que pugen per camp i per Mandri, llavors venen Mandri, per Sant Màrius... Mandri porta, però camp no. Jo et dic el que passa. Perdonin que ens estan demanant que intentem acabar. Vale, jo, gràcies per deixar-me parlar. Jo només una coseta, el senyor que ha parlat abans, perquè no ens equivoquem, els seus contenidors estem parlant de Bisbe Sivilla tocant a Muntaner. Sí, és això, Bueno, aquí intentarem, a veure, tots som conscients que la recollida de la brossa és una necessitat que tenim tots, segurament hem de treballar perquè n'hagin de recollir menys, aquest és l'objectiu que tots plegats hem de tenir, per tant, hagi d'haver menys necessitat de recollir, però aquests camions fan un recorregut prou llarg, que van passant per diferents jocs. A alguns els hi toca a les 12, alguns altres a 12:45, uns altres a 3:45, i quan tenen el camió ple és quan se'n van o bé a l'abocador o bé a la tria. Intentarem mirar si el recorregut que fan el poden modificar d'alguna manera per tal de ser, diguem-ne, de molestar una mica menys, però ja li avanço, no li vull generar expectatives que després no pugui complir, que té una dificultat molt clara de tot el circuit que han de fer aquests camions per tal de poder arribar a donar tot el servei a tots els veïns de la zona que li toqui. Ara, si vol, ho comentem en privat. Si aquests contenidors estiguessin al carrer de Muntaner, potser no hi hauria tant de problema, perquè hi hauria més espai i no se sentiria tant. En un carrer tan estret, no parlem de la vorera que hi ha precisament al darrere dels contenidors. Ens ho mirem, però tots els àmbits en tenen molts. Amb aquell tram del carrer Muntaner hi ha 10 contenidors. 10. Vale, però conti que tenim un problema, una espassa d'aquelles que per aquí, sí, que es diu obres del carrer Balmes, que els contenidors van a sobre la vorera. Sí,
Això ja, segon capítol. Bueno, per tancar... Doncs a Camp Sant Màrius hi passen a les 3:30 i a les 4 del dematí. És a dir, que quan t'has acabat de dormir ven l'altre camió a no sé què, perquè uns són d'una cosa i altres són d'altra, i allà sí que no es dorm. Sí. Bueno, gràcies. Gràcies a tots. Reiterar qualsevol tema que vulguin comentar, si us plau, posant en contacte amb els serveis tècnics i el govern. Bé, bona nit i fins al proper Consell.